Bé, bon dia a totes i a tots. Aquesta meva intervenció tindrà com a centre aquesta prosa historiogràfica de Ferran Soldevila, que és un element substantiu però que ha estat molt negligit fins ara. La proposta historiogràfica de Soldevila, el domini literari, hi ocupa un paper fonamental que malauradament no ha estat gaire atès fins ara. Segons ell, l'art literària i la ciència històrica no estan pas renyides, sinó que es complementen perfectament. De fet, aquest domini lingüístic literari va ser la clau del seu èxit de públic i l'element que va relligar el conjunt de la seva múltiple activitat intel·lectual. Així mateix, fou el que en realitat el va convertir en un clàssic de la historiografia i de les lletres catalanes del seu temps i de tots els temps. En aquesta intervenció es vol abordar una primera aproximació a aquesta prosa que serveixi per aixecar la llebre i que faci d'estímul a d'altres estudiosos més especialitzats en l'anàlisi textual i literària per emprendre un treball més sistemàtic i aprofundit. Val a dir que aquest és un aspecte que no tan sols és negligit en el seu cas, sinó que ho ha estat també de negligit en els altres historiadors destacats. Hi ha hagut una crítica historiogràfica que rarament ha considerat els historiadors com a escriptors de prosa historiogràfica. Això ha contribuït al fet que no es valori prou que un bon historiador hagi de ser també un bon escriptor, o com a mínim un escriptor acceptable. Hi va haver uns anys en què fins i tot era un demèrit que un historiador fos un bon escriptor. Una pretesa aspiració a la cientificitat semblava exigir que fossin incompatibles una cosa i l'altra. Contra aquest criteri excloent, cal constatar que els grans referents de la historiografia catalana de bons escriptors ho han estat tots. A Catalunya i arreu. Catalunya, ai, perdó, Soldevila, no cal ni dir-ho, però també va ser el cas de Jaume Vicens Vives i Pierre Vilar, per posar dos altres historiadors nostrats imprescindibles del segle XX. I a la inversa, també. Val la pena de fer constar que, afortunadament, també hi ha hagut grans escriptors que han fet de suplència d'historiadors per les necessitats del moment i que han fet obres ben reeixides en aquest àmbit, des de les memòries de Josep Maria de Sagarra, l'obra de Josep Pla, Joan Fuster, Rafael Tàsis, Carles Soldevila, etc. Vull dir, realment, hi ha tot un estol. Centrem-nos, però, en el cas de Ferran Soldevila, que és un exemple modèlic d'historiador-escriptor i d'escriptor-historiador. Intentem fer una primera caracterització d'aquesta prosa historiogràfica. Un dels escriptors més destacats que sí que s'atrevia a fer una primera aproximació al tema que ens ocupa fou en Baltasar Porcel en l'extensa entrevista apareguda a la revista Serra d'Or al setembre del 67. Diu Porcel: «La història de Catalunya, o la d'Espanya, o la de Pere el Gran, tant se val, d'aquest autor, és un patracol veritablement impressionant, en el qual, línia a línia, s'acumulen notícies, observacions, consideracions, incidències, amb una prolixitat magna i aclaparadora que estones als profans com un servidor els pot semblar laberíntica, però que sempre fa una exposició completa dels fets i de les seves ramificacions». Això diu Porcel, però du a Porcel a concloure que l'obra de Ferran Soldevila té la seva solidesa en el detallisme agut i exhaustiu. Ara bé, aquesta no és pas l'única característica que remarca, ja que afegeix: «I quan hom diria que l'acumulació de detalls n'és el tot, resulta que aquest conjunt erudit es canalitza cap a una interpretació la qual, a la vegada, es nodreix d'una deu inextingible catalanesca, vibràtil de realitats i somnims, d'un patriotisme compost de veritats tan contundents com pedres i d'emocions sorgides sota el renaixement vuitcentista». És això, la ideologia i la fe de Soldevila, diu Porcel, que l'empenyen a un abrandament indeclinable i inflamat. Aquestes observacions de Porcel no van ser pas un mer farciment banal de l'entrevista que feu a Soldevila, sinó una caracterització que ell valorava com a substantiva i que per això incorporà en el títol mateix del seu text, Ferran Soldevila, deia, o el detallisme abrandat. Val a dir que aquest abrandament per Porcel no era cap demèrit ni del rigor historiogràfic ni de la vàlua literària, sinó al contrari, actuava com a mecanisme de vivificació de la història i la costava al lector. D'aquí l'alta consideració que Porcel sempre tingué envers Soldevila i que ell, en Porcel, fos una de les veus que criticaren obertament que no se li concedís el 1970 el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. Soldevila, digué, era un home al qual tots devem molt. Una manera de pagar-lo vagament hauria estat concedir-li el Gran Premi de les Lletres Catalanes pel qual aspirava. Per raons absurdes, li fou negat. Això li va amargar els darrers mesos. Una altra figura destacada que també entra a considerar l'obra, la prosa soldevil·liana, fou Miquel Coll i Alentorn, destacat historiògraf i polític que en fou deixeble. Soldevila sempre precisava, però, que Coll era un deixeble mestre o un mestre deixeble, pels grans coneixements que tenia i per la intensa col·laboració que mantingueren. El seu testimoni ens és especialment útil aquí perquè a la consideració literària
i pot afegir la historiogràfica, ja que ell va ser un dels grans especialistes en aquesta matèria. Coll descriví molt bé com va escriure Sol de Vila la seva obra més emblemàtica, La història de Catalunya, publicada en la primera edició del 34 al 35, i els resultats que va obtenir. Abans, però, Coll va fer un advertiment inicial molt necessari sobre el moment en què l'autor va emprendre la gran síntesi històrica. Diu Coll: "En realitat, la nostra historiografia no estava prou madura per a un intent d'aquesta mena, i per això Sol de Vila va haver de crear uns tipus d'història diferent, equidistant entre la història estrictament erudita i l'obra de la filosofia de la història que hom li demanava." Li demanava a Cambó, que era qui li havia encarregat aquesta història, que havia de ser marcadament interpretativa. Aquesta mancança objectiva en el desenvolupament de la nostra historiografia exigia a Sol de Vila, com va apuntar Coll, un doble esforç de síntesi i de recerca. Diu: "Allà on la investigació preexistent era abundosa, podia sintetitzar-la després d'una adequada valoració. Allà on trobava un dèficit d'anàlisi prèvia, reeixia a omplir el buit amb la seva dedicació personal." Però, al mateix temps que valorar aquest esforç, Coll afirmà: "Cal afegir encara que la bellesa de la forma, sense preciosisme ni recarregament, sense concessions extracientífiques, però amb una vibració espiritual filla de la contenció d'un noble apassionament, feien d'ell el millor autor de la prosa historiògrafica que hem tingut de Ramon Muntaner ençà." I encara afegir: "Hauríem d'imposar la presència dels millors passatges de la seva història en qualsevol antologia de prosistes catalans." Val a dir que aquesta valoració del model de prosa és extrapolable al conjunt de l'obra soldevil·liana. De fet, les seves característiques bàsiques ja emergiren des dels seus primers treballs historiogràfics. I el mateix Coll diu que l'article Pere II el Gran, el desafiament amb Carles d'Anjou, que havia publicat l'any 19 a la Revista dels Estudis Universitaris Catalans, ja hi apareixien les seves qualitats més típiques, que segons Coll eren conscienciositat, exactitud, rigor de mètode, minuciós treball d'arxiu i d'interpretació de fonts historiogràfiques i exposició clara i ordenada i d'una remarcable qualitat literària. Certament, d'ençà d'aquells primers treballs, el grau de maduresa de la seva prosa no va parar de créixer i es pot considerar el període final dels anys 20 i la primera meitat dels anys 30 com un punt culminant, ja que fou el moment en què Sol de Vila va assolir un model madur que posteriorment aprofundí i desenvolupà. Un model que mantingué una estreta connexió amb la seva producció en d'altres àmbits literaris, com veurem. La publicació, el 1930, de la seva traducció del primer volum dels Annals de Tàcit per la Fundació Bernat Metge evidencià que aleshores ja havia realitzat una reflexió personal molt sòlida sobre quina era la seva proposta historiogràfica personal i sobre el paper que el domini literari podia jugar-hi. Es trobava perfectament preparat per tal d'abordar aquesta gran obra que hem dit de referència a la història de Catalunya. En un extens estudi introductori d'aquest text de Tàcit, Sol de Vila fa una consideració ben original, fruit de la seva pròpia experiència, de la vàlua de Tàcit com a historiador. Davant les acusacions dels crítics que retreien a Tàcit no haver pres les bases del seu treball, les fonts primàries, i de valer-se d'una sola font, ell va reivindicar a Sol de Vila la seva originalitat en la manera de presentar els fets i els personatges i en el judici que feia dels uns i els altres. Sol de Vila no es va estar d'apuntar els prejudicis de classe i de nació, aristocraticisme, romanisme i la concepció fatalista de la història que trobem en l'obra de Tàcit, davant de la qual planteja el següent: "Hauria estat més just i més digne d'un gran historiador que hagués sabut superar les visions dels altres, del vulgus o dels intel·lectuals, però això no fora demanar un impossible." Així mateix, Sol de Vila criticà els procediments artístics de Tàcit que foren nocius per al rigor històric. Tanmateix, afirmà: "Al costat, però, de la minva que els seus procediments artístics hagin pogut produir en la valor històrica de la seva obra, cal col·locar el guany que en pugui haver rebut, les vastes visions històriques que ens ha donat, el relleu que hi prenen els fets i els personatges, l'anàlisi psicològica a la que ha volgut lliurar-se, l'emoció i el batec que ha pogut comunicar la seva obra." I és que, pel que fa a la valoració literària dels Annals de Tàcit, el seu criteri és altament favorable, com ho és també el de la majoria de crítics que l'han judicat. Tothom, o gairebé tothom, sabé a considerar-lo com l'obra mestra d'un dels més grans escriptors que hagin existit. Sol de Vila arriba a reputar el seu autor com l'artista complet. Diu Sol de Vila: "El seu poder pictòric ha estat admirat en les manifestacions més diverses: pintor, escultor, orador, poeta, dramaturg, i per què no, també arquitecte, edificador d'una obra sòlida i vella. Per què no, l'artista complet?"
Aquesta defensa de Tàcit com a historiador i com a escriptor ens revela moltes de les pròpies concepcions de Sol de Vila, al mateix temps que ens mostra el grau de maduresa que ja havia assolit aleshores la seva particular manera d'entendre la història i l'ofici d'historiador, estretament vinculada a la condició d'home de lletres. També compartirà amb aquest autor clàssic un objectiu que ell considera fonamental, la noble aspiració a fer de la història la consciència de la humanitat, d'aquí que el prengui com a model de referència i arribi fins i tot a un alt, molt alt d'identificació. Sol de Vila aspira a ser ell també un artista total i esdevenir per aquesta via un clàssic. Apassionament, equanimitat, recerca de la veritat, concepció de la història com a consciència crítica, interrelació creadora entre la ciència i l'art, entre historiografia i literatura, aspiració a esdevenir un artista total, etc. Són trets que Sol de Vila valora en Tàcit perquè configuren també la pròpia proposta soldeviliana. Quines altres característiques, a part de les ja esmentades, trobem en la seva prosa i en la seva proposta historiogràfica? Maria Aurèlia Campmany, que el tenia en una alta consideració, parla de dualitat creadora. Sota l'impuls d'aquesta dualitat creadora, diu l'autora, l'honradesa enfora del document revelador, la indignació davant la injustícia de la sort i l'estupidesa humana, Sol de Vila avança amb la força i el geni que sols han tingut els més grans observadors de la humanitat. L'escriptora parla de passió lúcida i qualifica la història de Catalunya soldevilliana com un llibre tràgic, vertader, apassionant, meravellosament escrit. Per la seva banda, Domènec Guansé ha estat qui potser millor ha descrit com els diferents gèneres literaris conreats per Sol de Vila s'enriqueixen els uns als altres i com això repercuteix en la seva obra historiogràfica. Diu Guansé, gran cosa és que el nostre màxim historiador sigui poeta. Això haurà fet que si considera la història com una ciència, la tracti també com un art, que a la precisió que com a historiador li cal per perfilar la frase, uneixi constantment la gràcia, que de l'estudi dels textos antics no en surti carregat de fòssils i d'arcaïsmes que li encarcarin la prosa, sinó victoriós, amb un botí de girs i d'expressions que enriqueixen l'idioma i que l'ajuden a ser clar i maleable. No de vegades ha estat dit que és un artífic de l'idioma, un clàssic, però el poeta no solament afavoreix l'historiador en l'estètica, en el llenguatge, l'afavoreix també en la sensibilitat, fa que ens interessi, colpint-nos, estimulant-nos i que ens emocioni, així com si haguéssim tingut una obscura participació en els fets que narra i ens obligués a sentir-nos-hi misteriosament compromesos. Segons Guansé, es pot observar tot això en l'obra Vida de Jaume I el Conqueridor, de l'any 58, que Guansé considera com la més reeixida de les seves obres, la més completa, en aquesta sàvia combinació de gèneres en profit d'una obra històrica. Diu Guansé, obra de maduresa, obra de plenitud, totes les seves capacitats hi són sagaçment aprofitades. L'historiador prepara tot un insòlit replec de materials, els ordena, els desxifra, els interpreta. L'artista manipula tots aquests materials com si fossin els fils multicolors i el canemàs per al tapís que imagina i que farà fonedissos invisibles en el conjunt. El dramaturg tria, distribueix els personatges, els disposa en actituds adients, fa que riguin o que plorin. El psicòleg penetra en els caràcters, endevina lúcid la complexa personalitat del protagonista. I el poeta, el creador, ho anima tot amb una alè de vida i dreça magnífica la imposant i seductora figura del gran rei. L'autor, plenament conscient del que feia, diria que més que mai s'ha complegut escrivint-ho i la prosa li ho agraeix, flexible, somrient, amorosa, sovint redreçant-se amb una rara noblesa. Certament aquesta biografia de Jaume I té aquestes virtuts, però també cal assenyalar que el llibre suscita una certa recança al seu autor, perquè, seguint les directrius de la col·lecció en què fou publicada, no va poder incorporar-hi notes a peu de pàgina, com era habitual en els seus treballs històrics. Ell mateix se'n va doldre, més tard, en una altra obra publicada en aquesta mateixa col·lecció, Vida de Pere el Gran i Alfons el Liberal, de l'any 63, en la qual sí que les havia pogut incorporar. En el pròleg del volum assenyalar, a diferència però de la biografia de Jaume I, he decidit d'acompanyar-la del seu fill d'un aparell de notes, segons és habitual en les meves obres. El mateix Sol de Vila va reconèixer aquesta influència intergèneres que anteriorment remarcava Guansé. Així, en una entrevista a Maria Aurèlia Campmany, parlava de la connexió que establia entre el teatre i la història. Aquesta li sembla un espectacle, la història, i també un repertori, fins al punt que sovint, al costat de l'anècdota històrica, diu, se m'ha aparegut el tema teatral, personatges, acció, peripècia, desenllaç, i afegir, contra el que molta gent suposa, jo vaig anar a la dramàtica a través de la història, la meva activitat principal.
Així mateix, cal remarcar que els components mítics de caràcter històric que desterrava per rigor científic de la seva prosa historiogràfica els va poder recuperar per a la seva producció dramàtica o poètica, com feu, per exemple, en la seva peça Gifre, centrada en un element legendari de la vida de Gifre el Pilós. Quins són, però, molt ràpidament, els condicionants que té el mateix gènere historiogràfic i que ell va haver de seguir? Tota creació literària és sempre oberta a modificació. Mai una obra és absolutament definitiva i per això sovint el seu autor, si en té ocasió, la modifica o retoca passats els anys. Però en el cas de la prosa historiogràfica, això és especialment evident. Ja s'ha dit que Sol de Vila feu bandera de la recerca de la veritat i que es mostrà disposat a rectificar el que es demostrés amb el temps o per recerques d'altres com a fals o imprecís, i va criticar els que no ho feien. Això no es quedà en una mera declaració de principis i ho va aplicar en la seva història de Catalunya quan es va fer la segona edició, gairebé 30 anys després, el 1962-63. Aleshores, no va dubtar de modificar i d'incorporar elements importants sobre allò que ja tenia escrit. Aquesta doble edició, en dos moments històrics prou allunyats, del 33-34 al 62-63, i amb una nova redacció revisada i ampliada de manera important, constitueix un fet insòlit en tota la història de la historiografia catalana i evidencia de manera clara la voluntat conscient de l'autor de fer una condensació del saber històric del seu temps en dos moments claus de la nostra història i de la seva trajectòria vital. La primera edició de l'obra, per la manera com era escrita, per la seva vivor, pel to pròxim al lector, pel pes del comentari personalitzat, la feia molt pròxima a l'assaig. Això desconcertà alguns estudiosos, com fou el cas d'Alexandre Galí, que afirmà: Sol de Vila se'n va sortir fent una història comentari referida a fets i esdeveniments que gairebé es limita a recordar o que esmenta per il·lustrar una tesi o ajudar a una deducció. Però un comentari, afegeix Galí, té sempre alguna cosa de dramàtic. És una mena de diàleg amb un personatge abstracte i per això la història de Catalunya d'en Sol de Vila, potser sense proposar-s'ho i potser sense correspondre ben bé al pensament del seu instigador i patrocinador, esdevé la història dramàtica de Catalunya. És curiós que Galí digui això precisament en la seva monumental Història de les institucions i del moviment cultural a Catalunya 1900-1936, on el comentari personal i el to sagístic de pensament polític i historiogràfic hi té tant de pes. I és que, en realitat, aquest era el to de les obres i del temps en què tots dos van viure i escriure. En el cas de la història de Sol de Vila, és precisament aquest to subjectiu, però respectuós amb l'equanimitat i la recerca de la veritat, el que li dona un tret inequívoc de modernitat, de creació del segle XX, de producte d'una nova manera d'entendre l'escriptura de la història, on no s'amaga el jo de l'autor, sinó que es fa explícit d'entrada. Un aspecte que naturalment trobem en la seva producció posterior, de manera ben marcada en la seva història d'Espanya, però també en les obres més especialitzades com les monografies dedicades a Jaume I i Pere el Gran. No en va, la cultura i el pensament d'aquest segle, el segle XX, han tingut com una de les principals característiques l'aprofundiment de la descoberta del subjecte, de la seva individualitat més recòndita, d'aquí que alguns crítics hagin vist en les anomenades literatures del jo, l'assaig, els dietaris, les memòries, el gènere per excel·lència de la contemporaneïtat, com ho havia estat la novel·la durant el segle XIX. La història de Sol de Vila i el conjunt de la seva producció s'acosta molt, doncs, a una obra de caràcter assagístic. No cal ni dir que en l'adopció d'aquest estil assagístic, el conreu del periodisme, que inicià ja de ben jove amb les col·laboracions a la revista i sobretot a la publicitat i a la revista de Catalunya, hi tingué un paper fonamental. En els seus articles periodístics i en els seus dietaris personals hi trobem una fructífera dialèctica entre el present i el passat. Els fets de l'actualitat li reportaven dades precioses per analitzar successos pretèrits. Inversament, els fets del passat li facilitaven claus d'interpretació de la realitat més immediata. Pel que fa a com el present ajuda l'historiador a interpretar el passat, en trobem molts exemples en els seus dietaris personals. Al dietari de la República i de la Guerra Civil trobem aquestes observacions de caràcter general. El 15 del 3 del 38, a mig de la tragèdia, van fent camí totes les altres coses, àdhuc les més banals, a tenir en compte pels historiadors. O aquest altre, de l'11 del 5 del 37, a anotar encara dels dies de lluita, la curiositat de la gent, de molta gent, més poderosa que la por o la prudència. Al costat d'aquestes consideracions generals, n'hi trobem d'altres referides a episodis concrets del passat. Així, el 23 del 6 del 38 diu:
Com es veia la Revolució Francesa de Forestan? Aquest interrogant se'l feia per explicar-se el recel o l'oberta hostilitat amb què era rebuda a Europa la causa republicana durant la Guerra Civil, fins i tot per persones pròximes a ell. Aquest mateix conflicte bèl·lic que visqué tenia, segons ells, molts punts de retirada amb la Guerra de Successió, com va observar en el moment del conflicte. Per això va anotar el 10 de gener del 39: «Sospito que no és la fe el que determina la voluntat de resistència, sinó la voluntat de resistència el que determina la fe. La crea. El 1714 mantenia en els esperits l'esperança d'un miracle. En el fons, parlant ja de la guerra del 39, no diu, no estem esperant també un miracle?» La dialèctica present i passat també la trobem en algunes reflexions que afecten el seu mateix treball com a historiador, com aquesta, treta dels dietaris de l'exili del retorn. Resulta que el dia 1 del 9 del 45, després d'haver interromput la redacció dels seus dietaris a finals de l'any 43, escriví: «Reprenc les notes al cap de 2 anys. Sovint he pensat si no era una llàstima que no notés res dels esdeveniments. Què valia més, escriure sobre el segle XIII o sobre el que passava? Però no tenia ni temps ni esma d'escriure memòries». La mirada sobre el present i sobre el passat li permet plantejar-se perspectives de futur. Vegeu aquesta notació, també dels dietaris de l'exili del 17 del 4 del 40, feta arran de la rendició de França en l'Alemanya nazi. Ara es veu ben clar com les forces històriques arrosseguen els pobles. Catalunya ha caigut perquè havia de caure, com el 1714, com en el segle XV. Catalunya, com en aquelles ocasions, haurà estat manada a lligar la seva sort a destins caducats, en aquest cas, la democràcia. En alguna hora pot haver semblat que lluitava per coses venidores, destinades a triomfar, més tard o més d'hora. I diu, i jo encara no gosaria assegurar que no fos així, l'any 40. Si bé aquesta és una reflexió esperançadora i encertada, també n'hi trobem d'altres de marcat escepticisme, això sí, d'escepticisme lúcid. Com quan advertia en un article publicat a l'exili ja el 43, quan començava a ser clar que els aliats podien guanyar la Segona Guerra Mundial i molts pensaven que això seria decisiu per enderrocar el franquisme i restituir les llibertats catalanes, ell digué, tot recordant el resultat de la guerra de successió: «Meditem, tanmateix, la lliçó que es desprèn de l'abandonament en què fou deixada Catalunya i aprenguem a comprendre que les grans potències no reposen sovint sinó en llur conveniència pròpia». I ja per finalitzar, deixeu-me apuntar una darrera consideració sobre la seva consciència de la historicitat del present, que ja està tractada en la interior intervenció de Sol de Vila com a cronista del seu temps per part d'Albert Balcells. Sol de Vila va fer un intent de fusió d'un i altre gènere, de la història i el periodisme, en una proposta que ara en diríem d'història immediata. El cas més clar és la seva història de la proclamació de la República Catalana, que així va ser el títol del monogràfic de la Revista de Catalunya que ell aleshores dirigia el maig del 31, un mes després dels fets narrats. El seu propòsit explícit era el d'aplicar en l'escrit el mateix rigor que s'aplica als fets passats. I cal dir que fou un intent reeixit, com ho prova el fet que més de 40 anys després es reedités en versió ampliada, en documentació i en explicació del fet per part de Pere Gabriel. També es pot parlar de fusió de periodisme i d'història en les cròniques polítiques que feu a la premsa estrangera i que ja hem estat tractades també aquí, al Journal de Geneve i al Bulletin of Spanish Studies, sobretot pels corresponents als períodes en què Catalunya no es podia dir res, com fou el cas de les dictadures del general Primo de Rivera i de Franco. Bé, no pararíem, m'aturo aquí, el tema és molt engrescador, però només hem volgut apuntar alguns elements que convindria desenvolupar en treballs futurs. Moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, Enric. Ara és el torn de la professora Anna Esteve, de la Universitat d'Alacant, quan vulguis, Anna. Hola, bon dia. Comença compartint pantalla. Bé, molt bé. Doncs, en primer lloc, per a mi és un plaer compartir aquesta jornada d'avui amb els presents, amb els connectats, en aquest cas. I també voldria agrair als organitzadors que hagin pensat en mi per a parlar dels dietaris de Sol de Vila, perquè aquestes invitacions sempre són una oportunitat. En el meu cas, he publicat un estudi
monogràfic sobre el dietari d'hores angleses i en la tesi vaig llegir l'obra de Soldevila, però aquestes intervencions, aquesta ponència, aquest article, no, m'ha permès rellegir Soldevila i, per tant, la imatge de conjunt és molt més rica i molt més atractiva. Jo intentaré ajustar la meva intervenció perquè els papers són d'hora 20 pàgines, però tenim 20 minuts i aleshores el que faré serà explicar a grans trets el meu estudi i centrar-me ara en la intervenció oral, doncs centrar-me en alguns aspectes perquè no em donarà temps a tot. En primer lloc, constatar el corpus d'anàlisi que jo he tingut en compte per a fer aquest estudi. M'he cenyit estrictament als dietaris, tot i que soc conscient de la necessitat i de la conveniència de posar en diàleg aquestes obres amb la resta d'obres i de textos memorialistes, per exemple, els epistolaris, no? I fins i tot altres obres que s'hi relacionen. També vaig estudiar en el seu moment les confessions i els quaderns íntims de la Rosa Leveroni, que, clar, que estaven en diàleg, no? També amb Soldevila, o, per exemple, posar-la en diàleg amb les memòries del seu germà, perquè també trobo que seria productiu. Dit això, i aprofito també per agrair l'enviament dels dietaris de joventut i de bellesa, que no coneixia i que he incorporat en aquest estudi. Aquest serà l'esquema del meu text, no? Intentarem parlar, i m'ha fet gràcia la coincidència amb el professor Enric Pujol sobre l'artista total de Ferran Soldevila. Doncs jo he intentat trobar una paraula que em permeta explicar i valorar els dietaris de Soldevila i he trobat aquesta, no? El dietari total. Ara intentaré argumentar per què, no? Aquesta totalitat. Després parlaré de la importància, no, del dietari com a aquest poder que comentava el Roland Barthes de la literatura autobiogràfica en termes generals i sobretot els dietaris d'anivellar la història en majúscules, el pes de la història en majúscules i de la intrahistòria de la història en minúscules, que això es veu de manera molt clara i molt evident en els dietaris de l'exili, de la Guerra Civil també. Un capítol a banda mereix, al meu entendre, la importància del paisatge i com Soldevila destaca en les descripcions, és a dir, la importància que té el paisatge per a Soldevila com a concepte. El sentiment de la natura de vegades és un recer, és un oasi, no? És on troba la pau i on destaca també com a escriptor, al meu entendre, no? Amb una prosa molt poètica, amb personificacions, amb metaforitzacions. No podré explicar-ho ara, però sí que està el text. I crec que les referències al paisatge són sempre un contrapunt des del punt de vista del ritme del dietari, que també m'interessa assenyalar. També destaca com a retratista, al meu entendre. Té una capacitat de copsar la psicologia dels personatges en alguns trets i de fixar-se en la descripció física també. Són molt divertides alguns dels retrats que apareixen als dietaris sobre figures que li criden l'atenció. Ara m'estic recordant una de les llogateres de la casa a França, no? Una dona amb una personalitat estrambòtica, etcètera, etcètera. I per últim, d'entrada renuncie en aquesta intervenció oral, però en el text sí que hi haurà aquesta característica d'intentar, és a dir, els dietaris sempre ens ofereixen de manera directa o de manera indirecta un retrat de les persones que l'escriuen, no? En aquest cas de l'escriptor. I es contraposa, tot i que coincideix prou, però estableix un diàleg entre aquesta imatge pública de Ferran Soldevila i la imatge privada que es deriva dels dietaris. En relació amb el seu caràcter, les seues obsessions, les seues preocupacions, el compromís amb la llengua, no? Com és una constant, la preocupació per la llengua, tant en els primers dietaris de joventut, en què es preocupa pel bilingüisme, utòpicament,
i per els problemes fonètics, per exemple, que presenten alguns dels actors que representen les seues obres, i com això deriva, no, en el temps de la postguerra i del retorn, sobretot en la importància de fer actes públics en català, de reprendre l'ús de la llengua, etc. No? El tema de la llengua és important. I també en aquest apartat de la imatge pública i la privada també dedico un espai a les dones i a Sol de Vila i les dones. I això es relaciona també amb el concepte d'amor que té Sol de Vila i que va descobrint-nos, no, al llarg de totes les anotacions del dietari, no, tan voluminós. Bé, no m'hi centre, però crec que és un apunt interessant i crec que connecta d'alguna manera amb la intervenció de la professora Queralt, no? Amb aquesta importància que tenen les dones en la vida de Sol de Vila per diferents motius. També coincideix molt en la lectura que ha fet Queralt en la modernitat de Sol de Vila en alguns aspectes i també en evidenciar, no, que és un home del seu temps i que, per tant, hi ha algunes frases, no, que grinyolen o que ens incomoden des de l'actualitat, lògicament, però s'ha de llegir en el context en què aquest text està escrit. No, no, no m'hi entretindré, simplement ho apunte. Val. Començaré, per tant, intentaré resumir molt. Intentant explicar aquest dietari total, no? Aquest concepte de dietari total. Els dietaris de Sol de Vila són extraordinaris per diferents motius. Una, si aplicant el criteri cronològic, no? És un, com diu l'Enric Pujol, és un dels cicles dietarístics més extensos que contem en la literatura catalana i més important. D'acord? Són 40 anys, gairebé 40 anys, des del 1922 fins al 1966, si no tenim altres sorpreses d'última hora, no? Ho comentàvem al principi de la jornada, que certament han tingut una publicació irregular, accidentada, no? I això dificulta, de cara al lector general, doncs, l'accés a aquesta obra. És una anomalia que no és que no afecta només a Sol de Vila, és a dir, tenim molts casos, li passava als dietaris de Pedrolo i es van publicar ja en plena democràcia i són més recents, li passava als dietaris de Fuster, no? Aquesta desorganització, perquè els dietaris de vegades són la font on els escriptors van pouant, no? I per tant decideixen publicar parcialment aquesta gran obra. Però sí que és cert que en el cas de Sol de Vila és extrem, no? És una anomalia, pot ser un poc més exagerada o un poc més acusada. De fet, jo crec que l'únic dietari que s'acosta en extensió serien els dietaris 1929-1959 del López Picó, que es van publicar en el 99. I això, no, dona compte també de la personalitat del dietarista, no, de la capacitat de treball, de la constància en l'escriptura d'aquesta obra, fins i tot en moments crítics, com el de l'exili, perquè és cert que tenia més temps, perquè tenia una, com ell reconeix, era un privilegiat, no, tenia una estabilitat econòmica, potser, no, que li permetia, encara que fora també mínima, però li permetia dedicar-se a la seva obra. I també dona compte, crec, de la ferma voluntat de dur avant aquesta obra, malgrat les defallences que ell explicita en el dietari, no? de que li costa reprendre el dietari en alguns moments, però jo crec que hi ha una voluntat de dur avant aquesta obra que té, lògicament, un valor literari gran i que també complix una funció històrica molt important, com ja s'ha destacat. El dietarisme de Sol de Vila il·lustra a la perfecció alguna de les característiques fonamentals d'aquestes obres, que a banda de ser una obra literària, són també una pràctica d'escriptura. Fins i tot una pràctica d'escriptura, no? Un costum que es practica al llarg de l'existència i que s'adapta
perquè és maleable, en essència, a les circumstàncies vitals de l'escriptor. No m'atreviria a dir que és una manera de viure. Escriure un dietari és una manera de viure que troba en l'escriptura dietarística l'espai oportú per a intensificar l'experiència que s'ha viscut. De fet, això es pot constatar en els diaris de Sol de Vila, no? Primer, es reviu aquesta experiència quan es consigna en el paper, es trasllada en el paper, en diferents estadis, com veurem, i després el procés de relectura, perquè Sol de Vila deixa mostres al llarg de tot el dietari de la relectura dels seus dietaris, i no solament aquells quan està preparant l'edició, sinó en pràcticament tots els dietaris. I així vos he posat algunes citacions literals, no? Diu, però com no escriure? Hi ha tantes coses, el món és tan meravellós i es preocupa, no? O es plany quan no pot escriure, quan no té temps per escriure aquestes notes. Un altre element que estudia per a justificar, per a argumentar aquesta etiqueta del dietari total, és la diversitat de dietaris que conté el dietari de Sol de Vila. És a dir, hi ha una gran pluralitat i entitat, amb força autonomia, de diferents tipologies de dietaris en aquesta obra. Segurament per l'extensió, no? Però a mi m'agradaria destacar-ne alguns. Per exemple, el dietari de viatges, que es publica de manera autònoma amb el títol d'Hores angleses, però que al llarg de tota l'obra tenim fragments amb més o menys entitat de dietaris de viatge. Ara parlo, per exemple, del dietari pel País Valencià, per ser un que em toca més de prop. Però també està el diari Crònica Històrica, el diari que vol reflectir la crònica del seu temps, sobretot en moments molt convulsos i molt dramàtics per a la història de Catalunya. I també podríem distingir un diari de la malaltia. És una de les obsessions que Sol de Vila registra en els seus textos, no? L'insomni, les crisis, el pes, no? És una obsessió, hi ha moltes entrades en què simplement consigna el pes que fa aquell dia. No és insòlit trobar diaris de malaltia, eh? Trobem de posteriors, en tenim molts exemples en què l'escriptor, de fet, fa expressament, no? Tenim el diari de bord del Víctor Mora, en què es dona compte únicament d'aquesta experiència, del diari d'una malaltia, però en molts altres diaris també s'inclou el diari d'una malaltia, per exemple, Pedrolo, mateix Pedrolo que he citat abans, dona compte de la seva malaltia al final del diari i la qual cosa li imprimeix un dramatisme i una intensitat major. I també podríem distingir o parlar d'un diari sentimental, no? Que podria dir-se Sol de Vila i les dones, Sol de Vila i l'amor, perquè el tema de l'amor és molt important en Sol de Vila, i es podria posar en diàleg aquest concepte romàntic, al meu entendre, de l'amor que té Sol de Vila i les relacions, no? Les relacions amb les dones, amb dones importants, no? De les quals dona compte al llarg de les pàgines del dietari. Per tot això també, el diari de Sol de Vila respon perfectament al que la gent encunya com a avantext, és a dir, el diari entès com a punts de dietaris que són el punt de partida o el material font per a confegir una obra literària posterior i que aquesta obra literària pot adoptar diferents formes. De vegades són assaigs, de vegades són articles, de vegades són diaris, de vegades són memòries. Ja n'ha parlat el professor Pujol també en alguns estudis, en alguns dels estudis introductoris als dietaris, com Sol de Vila projecta unes memòries a partir d'aquests dietaris que no arriba a redactar i que el que farà serà confegir dietaris, no? D'una banda les hores angleses i d'una altra banda al llarg de la meva vida. Però
fins i tot en els dietaris pòstums, en els dietaris que no va revisar, Sol de Vila, que s'han publicat posteriorment, també transcriu, també observem aquest avantext, perquè transcriu, per exemple, anotacions dels quaderns de notes. Bé, això vaig més ràpid del que va el PowerPoint. És a dir, de les notes que prenia, sobretot en relació amb el paisatge o amb l'oratge, en els seus passejos, no? en uns quaderns, doncs aquestes anotacions preses al vol, després les traslladava de manera més pausada, no? En diferit, a casa, quan podia dedicar-se a escriure el dietari. No? Per tant, tenim diferents escales, diferents nivells d'elaboració. Per exemple, no? Transcric del carnet de notes. Aquest seria un exemple del que comenta. Sol de Vila demostra ser plenament conscient de la importància i el valor d'aquestes anotacions en forma de dietari. Per això, quan les perd, no? o quan troba que perillen, doncs es preocupa realment. Per exemple, quan es trasllada de casa i en la mudança no arriben les notes, o quan fa una excursió i perd aquest quadern de notes, que se'l deixa en qualsevol lloc, no? Doncs aleshores ho descriu amb cert dramatisme, si voleu, no? Allí era el llibre i a dins el quadern, amb un aire de soledat i desemparament. M'hi he precipitat, l'he agafat, he besat el llibre, he besat el quadern. Doncs, d'alguna manera, reflecteix aquesta importància, no? Jo crec que les considera una obra de bell antuvi, no? També perquè les rellegeix constantment. I jo, és per això que jo considero plausible que Sol de Vila, imaginara que aquests papers podrien ser llegits en un futur. Bé, per ell mateix, no? Perquè els confegeix i els publica sota la seva supervisió, però anem a veure, Sol de Vila és una persona pública, és un personatge importantíssim i, per tant, la família sabia que escrivia dietaris, però també els intel·lectuals del moment, perquè recordo haver llegit en alguna anotació del dietari com dius, i ara això Sol de Vila ho anota tot i totes aquestes converses passaven al dietari, i efectivament, passaven totes les converses al dietari. I això justifica, al meu entendre, l'escriptura críptica en alguns moments, no? Escriu amagant moltíssima informació, i això és una troballa també des del punt de vista de la prosa, no? Perquè proporciona un altre vessant. Bé, així tenim l'exemple extrem, no? Quan està parlant d'un encontre, no? amb la jove Piaget, no? La il·lustradora de les faules. Em sap greu, ja he exhaurit el meu temps i no he arribat a la meitat de la meva intervenció, però no sé, crec que convé deixar-ho així per a seguir el programa i si voleu en el debat, em sap greu, perquè no he arribat on volia. Acaba la idea. Bé, doncs acaba la idea. Sí, per últim parlaríem de les funcions, encara en la primera part, com a mínim de l'apartat de l'esquema, no?, que vos he presentat al principi, les funcions que complix aquest dietari, que són funcions que els dietaris actuals hereten, no?, d'aquesta escriptura autobiogràfica original, no?, de ser alguna cosa més que una obra de creació. Lògicament, els diaris identifiquem en aquests dietaris la funció de taller de creació, no?, de magatzem, on Sol de Vila incorpora poemes, idees per a obres dramàtiques o per a novel·les, projectes fins i tot, no?, una història de la literatura catalana per a l'ensenyament, no?, amb una voluntat divulgativa que en parla en algun moment, l'epistolari de Bernat Metge, o les Hores Provençals, no?, un llibre que es podria dir les Hores Provençals, no?, en paral·lel amb aquelles Hores Angleses. I de la mà d'aquesta funció també tenim, s'inferixen moltes reflexions sobre la poètica personal de Sol de Vila, és a dir, com entenia ell la creació de poemes, la creació de novel·les, o fins i tot l'actitud de l'escriptor.
I jo crec que amb aquesta citació podríem tancar, perquè la funció documental està molt clara. Diu Sol de Vila que la teva ploma no elogia mai ningú enllà de la justícia, ni per amistat, ni per simpatia, ni per pietat, ni per cap altra causa, perquè hauràs mancat a la justícia. En segon lloc, perquè el dia que et trobis amb la ingratitud de l'elogiat, i és molt fàcil que t'hi trobis un dia, si l'elogi fou just, no hauràs de penedir-te'n gens, però si fou injust, et doldrà. Sembla premonitori de després coses que li passen a Sol de Vila, també. Molt bé, moltes gràcies. Molt bé, doncs ara és el meu torn. Bon dia, de nou. En el meu cas parlaré de Sol de Vila i l'obra de ficció, però em centraré sobretot en una de les obres de ficció. La figura prominent de Ferran Sol de Vila, com un dels clàssics de la historiografia catalana del segle XX, ha eclipsat la seva faceta com a escriptor tot curt. Ja n'hem parlat en diverses ocasions durant la jornada. Segurament Rafael Tàsis va ser el qui ho va saber veure millor en el pròleg a l'assaig Els catalans i l'esperit bel·licós de 1966, va destacar amb encert les qualitats literàries del conjunt de la seva obra històrica, que Tàsis equiparava a la d'escriptors, ell en deia historiadors, escriptors europeus com Gibbon, Toynbee, Carlyle o Michelet, entre d'altres. Joaquim Molas, per la seva banda, va subratllar, cito Molas, la prosa elegant i equilibrada de Sol de Vila, que, i torno a citar Molas, juntament amb la narrativa de Ruïra, Espriu o la Rodoreda, la periodística del seu germà Carles, Antoni Rovira i Virgili, Carné i Sagarra, la memorialística de Pla, Foix i Gaziel o la assagística de Riba, grans noms de la literatura catalana, figura entre les més decisives de la literatura contemporània. És evident que la perícia literària de Sol de Vila traspua en la seva escriptura de la història, l'articulisme, el dietarisme, la correspondència, perquè Sol de Vila aspirà de ben jove a convertir-se en un escriptor doblat d'historiador o viceversa i a transitar naturalment per les confluències més poroses del que sembla de la història i la literatura. De fet, la seva obra poètica, teatral, narrativa, assagística o periodística té la història com a eix vertebrador. Més enllà de la qualitat literària dels escrits autobiogràfics de Sol de Vila, que s'ha remarcat bastament, és important aproximar-se a la seva vessant com a escriptor capaç de tocar diverses tecles en l'art de les lletres sense abandonar mai la condició d'historiador des d'una doble òptica. D'una banda, l'autoidentificació, que després seria autoafirmació com a escriptor que expressa en les pàgines autobiogràfiques, sobretot en els dietaris, i més secundàriament en la correspondència, és el que ara comentava la professora Esther. I d'altra banda, l'aposta per una obra declaradament de ficció, que ha restat inacabada i inèdita, malauradament, com és El cavaller d'Espalau, una novel·la històrica empeltada de novel·la d'aventures i de novel·la psicològica, la llarga gestació de la qual permet resseguir la pulsió creativa de Sol de Vila. Començo, per tant, per aquest primer aspecte i posaré només alguns exemples de l'autoidentificació com a poeta, com a dramaturg, com a prosista i com a articulista. Començo pel poeta. Al cap de 5 anys de l'aparició del primer llibre, Poema de l'amor perdut, que va ser un llibre que Carles Riba va beneir, tenim les primeres mostres autobiogràfiques de la seva voluntat de ser considerat com a poeta. Quan va aparèixer l'antologia de poetes catalans contemporanis en francès d'Albert Schneeberger, el 1922, Sol de Vila va voler comprovar, encuriosit, si el seu nom figurava en aquesta antologia. I en veure que no, va anotar en el seu dietari personal. Diu, la meva poesia és sovint clara, però el meu nom és obscur. Irònicament, també al·ludia als benefits de la seva destinació oficial com a arxiver a la Biblioteca de Mahó, on és enviat a final de 1922 i on sembla trobar una mena de beatus ile
diu en el seu dietari, dones, amor i literatura, fins al punt de preguntar-se què més pot desitjar un veritable poeta? Bé, com demostren tant el dietari personal com la correspondència, en les diverses etapes de la seva trajectòria vital i creativa, no va deixar mai d'escriure poesia. I això és un fet molt significatiu. Sempre escriu poesia en totes les etapes. Un segon exemple com a dramaturg. La seva primera obra teatral va ser Matilde d'Anglaterra, una tragèdia històrica que s'inscriu en els paràmetres del teatre clàssic francès, especialment de Racine. És una obra que va presentar al concurs de l'Escola Catalana d'Art Dramàtic el juliol de 1922, va obtenir el premi a l'octubre, i el dia de la seva estrena, a l'Escola Catalana d'Art Dramàtic, la que portava la Dia Gual, el 1923 la va estrenar al Teatre El Dorado, Sol de Vila comprova amb neguit la reacció del públic després de cada acte i es mostra molt preocupat per la recepció de la crítica teatral, talment com qualsevol dramaturg. El 12 d'abril escriu en el seu dietari: és curiós i en certa manera consolador de constatar que la major part dels retrets que em fa la crítica, fredor, artificiositat, mancança de passió i de vida, són els mateixos que els romàntics feien a Racine. També diu, en aquesta notació, diu, bé, si, segurament si disposéssim d'intèrprets molt més bons, la meva tragèdia hauria estat un èxit. Com a prosista, al marge del periodisme o de la crònica, en què tot sovint l'historiador també fa gala del seu virtuosisme literari, entre les obres en què va cristal·litzar la consideració d'home de lletres, també amb tots els ets i uts, cal destacar, com ja s'ha fet també abans, obres angleses publicades el 1931, un dietari de l'estada a la Universitat de Liverpool durant els anys de 1926-1928. Doncs bé, en el prefaci d'aquestes obres angleses, Sol de Vila s'autodefineix de manera explícita com a escriptor, tot fent-se acompanyar d'escriptors com Moreau i Chesterton. Per tant, escriptors que eren preferits en les seues lectures, com constatem en el dietari, també es fa acompanyar per presentar-se com a escriptor en societat. Semblantment, en el trajecte de Bevey a París, el 23 d'abril de 1928, també es designa a ell mateix com un literat. Diu, literalment diu, soc un literat. Que, en tant que viatger, gaudeix del fet d'escriure o d'imaginar-se el que escriurà o escriuria per terres estranyes en una mostra de la hibridació genèrica del dietari amb el llibre de viatges que també comentàvem abans. La presència de la literatura a obres angleses s'intensifica especialment en el darrer any de l'estada a Liverpool, el 1928. En l'entrada del 17 de gener, per exemple, confessa la seva admiració per la poesia anglesa del 800 i la deferència que els anglesos i els escocesos mostraven envers els seus poetes, Shakespeare, Wordsworth, Barnes, Walter Scott, que són noms que els anglesos i escocesos, amb aquests noms, els anglesos i escocesos batejaven contrades senceres del seu país, un fet que era imaginable, inimaginable a Catalunya. És la vocació europeista de Sol de Vila. A més de dedicar moltes pàgines als escriptors anglesos, resulta ben significatiu que aquesta mena de dietari es clogui amb dos versos de Le Fleur du Mal de Baudelaire, un dels poetes que, com sabem, va influir en la seva pròpia obra lírica. Al cap i a la fi, la intencionalitat literària d'obres angleses és, em sembla, evident. En primer lloc, per la voluntat d'estil que destila, atès que des de les primeres pàgines s'observa una clara consciència de crear una obra literària que, més enllà del testimoni autobiogràfic, tingui un valor artístic. En segon lloc, per la presència constant de la literatura, integrada naturalment, amb naturalitat, en la prosa, en forma de referències d'escriptors, de citacions de poemes propis o aliens i altres informacions literàries. I en darrer terme, per la varietat de recursos literaris i periodístics que el llibre posa en joc amb intencionalitat artística, insisteixo, bo i pensant en el públic lector
amb qui tot sovint estableix passarel·les de complicitat. Entre la crítica de l'època, voldria destacar la consideració de Domènec Guansé sobre el llibre Hores angleses, en què deia que aquest llibre eixampla els límits de la figura literària de Soldevila i fa pensar, cito paraules de Guansé, en unes fins avui insospitades aptituds de novel·lista. Bé, un altre exemple ara com a articulista. Només un escriptor historiador pot compondre, al meu entendre, una crònica com la del 16 d'abril de 1931, publicada a Journal de Geneva, en què celebra la proclamació de la República. En aquesta crònica, Soldevila hi posa en joc recursos d'un escriptor que, alhora, té una visió històrica molt esmolada dels fets que contempla. Fixeu-vos, descriu minuciosament, amb un punt de lirisme, les metamorfosis simbòliques i factuals que la primavera republicana ha produït en la ciutat de Barcelona. Introdueix excepcionalment la primera persona del singular per fer un retrat concís de Francesc Macià i la seva trajectòria política. I conclou amb un parell de preguntes retòriques sobre un dels grans reptes polítics de la República naixent. Cito, vèncer la secular tendència unitària i uniformista espanyola. En la seva crònica de la proclamació de la República Catalana, que també s'ha destacat abans, publicada a la revista de Catalunya el maig del 1931, hi podem subratllar passatges que despunten per la seva vena d'escriptor, com per exemple el que descriu un cop Macià ha estat dirigit per aclamació president de la República Catalana el 14 d'abril de 1931, l'espai simbòlic on té lloc l'acte, tot fent un paral·lelisme històric entre 1714 i 1931. I cito Soldevila. L'edifici que havia vist en el seu clos les darreres reunions de la Generalitat de Catalunya moribunda veia ara les primeres reunions del govern de la Catalunya renaixent. I atenció amb la frase, el fragment següent. No arribava, però, fins al clos de les deliberacions, el tro fatídic de les canonades que esberlaven les muralles de Barcelona, referint-se naturalment a 1714, sinó la remor d'un poble en festa, els crits de joia i de victòria pacífica, 1931. Tot es descabdellava en l'ordre i en l'èxit, i si el ressò dels canons havia de fendir els espais d'aquella tarda serena, era el de les salves de Montjuïc anunciant que el castell sinistre era en mans addictes a la República. I només la remarca que he fet en els adjectius ja dona la qualitat de la prosa de Soldevila. En el text definitiu d'aquesta ponència ressegueixo tots els dietaris i la correspondència per comprovar com efectivament Soldevila avança en els diversos fronts creatius, en la poesia, en el teatre, en la narrativa, i s'autoidentifica com a escriptor i també s'autoafirma com a escriptor en aquests gèneres, però aquí m'estimo més deixar-ho estar, deixar-vos fins aquí i centrar-me ara en la segona part d'aquesta intervenció que centraré en la novel·la històrica El cavaller d'Espalau. Soldevila va començar a escriure aquesta novel·la el 1935, amb autèntic plaer, i durant els anys de la Guerra d'Espanya, el 36-39, la va reprendre amb força i la va alternar amb els treballs d'història, que, com s'ha dit també, era l'activitat principal. En aquests moments, Soldevila creu que la defensa de Catalunya davant del feixisme permetia establir paral·lelismes amb el setge de Barcelona de 1713-1714. En el seu dietari apunta l'1 d'octubre de 1936. He pensat sovint que aquesta lluita tenia molts punts de retirança amb la Guerra de Successió. Soldevila va continuar la revisió de l'escriptura d'aquesta novel·la a l'exili francès entre 1940 i 1943, encara que de manera més discontínua, bo i combinant-ho amb la dedicació preferent a la història i també, en certa manera, al teatre i a la poesia. I quan va tornar a Barcelona, ja no va disposar de prou temps, immers com estava l'engranatge de la dedicació a la història,
i potser també per una raó que ell era molt conscient que aquesta novel·la difícilment s'hauria pogut publicar per raons de censura, pel tema que tractava la novel·la i també pels, diguem-ne, alguns fragments, algunes pàgines d'un encès erotisme que tenia. Bé, el Cavaller d'Espalau narra les peripècies del jove Francesc d'Espalau que el 1713, durant el setge de Barcelona per les tropes borbòniques, és enviat a La Haia i a Londres pels comuns catalans. El cavaller d'Espalau, capità de la coronela de Barcelona, és nomenat agregat del marquès de Dalmases, representant de Catalunya a Londres, per tal d'intercedir a favor dels catalans prop dels polítics i governants anglesos. En el projecte inicial, tal com deixa entendre la sinopsi conservada que explica tota l'obra, tota la novel·la, aquesta novel·la havia d'abraçar des dels dies previs al viatge diplomàtic a La Haia i a Londres fins al retorn a la ciutat de Barcelona a punt de ser ocupada per les tropes assetjants. I després la fugida a l'exili després de la derrota. Un arc temporal que aniria concretament, i ho deixa explícita la data, del 17 d'agost de 1713 fins a una mica més enllà de l'11 de setembre de 1714, quan l'heroi, una vegada recuperat de les ferides de guerra, pot fugir a Viena com a refugiat polític. Ara bé, el text conservat només arriba fins a les acaballes de la segona part, que també és incompleta i inacabada, de manera que hi falta tota la tercera part i tot l'epíleg, en què el mateix autor, en aquest epíleg, interessat en la història de Despalau, trobaria en els arxius de la parròquia de Sant Pere la partida d'enllaç entre Francesc Despalau i Cecília Albanell, el primer amor de l'heroi, datada poc temps després de la Pau de Viena de 1725. El rerefons històric de la novel·la es focalitza en aquests anys, 1713-1714, que són anys decisius per la implicació dels catalans en la guerra de successió. En aquest sentit, un dels temes centrals d'aquesta novel·la és el cas dels catalans, un eufemisme amb què les cancelleries europees es referien al conjunt de debats i acords sobre Catalunya en el marc de la guerra de successió. Com és sabut, Anglaterra s'havia compromès amb el Pacte de Gènova del 1705 a garantir que Catalunya mantindria les lleis i els privilegis, fins i tot encara que fos vençuda per Felip V. Quan el partit Tory obtingué el poder a Anglaterra el 1710, es va desentendre de l'acord i va optar per una pau favorable als interessos Tories. Els tractats d'Utrecht i de Rastatt de 1713 i 1714 van posar fi a la guerra de successió i van perpetrar la renúncia dels compromisos contrets amb els catalans, tant pels anglesos com per l'emperador Carles VI. Les clàusules d'aquests tractats van revelar, segons deia Sol de Vila, en un article, que França i Espanya van ser les vençudes, mentre que els aliats n'havien sortit vencedors. En aquest article, en què Sol de Vila parla sobre la guerra de successió, argumenta que Catalunya, i cito paraules de Sol de Vila, hauria hagut de guanyar amb els aliats des del moment que s'havia posat al seu costat. I que la lluita desesperada i l'enfonsament final dels catalans van ser deguts a, cito, la irreductibilitat de Felip V en el seu deler de venjança i d'unitarisme i l'incompliment dels compromisos contrets per part d'Àustria i Anglaterra. De l'abandó en què fou deixada Catalunya, Soldevila n'extreia una lliçó vàlida per al present. Cito fragments de l'article. Aprenguem a comprendre que les grans potències no reposen sovint, sinó en llur conveniència pròpia. És a dir, que en definitiva les grans potències el que els interessava són els seus interessos polítics, econòmics, etc. Aquesta és una de les tesis que apareix també en la novel·la. Per al cavaller d'Espalau, Soldevila no únicament té molt present aquest background històric, sinó que també s'inspira en les gestions diplomàtiques dels ambaixadors Pau Ignasi de Dalmases a Londres
i Felip de Ferran a l'AIA, que són dues figures importants en la diplomàcia catalana i que són, en la novel·la es converteixen en personatges ficticis. Imagina Soldevila, de fet, una missió diplomàtica paral·lela, secundària a les anteriors, protagonitzada en aquest cas pel cavaller d'Espalau, que du lletres dels comuns de Barcelona per als seus representants de l'AIA i de Londres. En el text escrit analitzo detalladament la manera com Soldevila va entrellaçant les peripècies del jove cavaller amb els fets històrics europeus del 1713-1714, que són temes que també tractaran la història de Catalunya o en moments crucials de la història de Catalunya, etc. No? Ara només podria indicar un botó de mostra de com fa aquest entrellaçament història-ficció. Quan arriba a Utrecht, ciutat on s'havia signat el tractat homònim que contenia el cínic artifici que condemnava la sort dels catalans, Despalau reflexiona irònicament, indignadíssim, sobre el contingut de l'article 13, que és un article que també cita Soldevila en els seus textos històrics. Cito aquest fragment de la novel·la. Aquí havien cregut enganyar els redactors d'aquest tractat, perquè els catalans conservin il·lesos, intactes, llurs antics privilegis, els concedeixen els privilegis dels castellans. Què més poden desitjar? No són els castellans els pobles d'Espanya més amats de Felip V? I això havia estat escrit no en un text volander insignificant, destinat a destrucció i a tot estirar a desaparèixer dins l'embalum d'una paperassa d'arxiu. No, allò havia estat escrit per a edificació de propis i estranys en un tractat entre dues grans potències, en un tractat transcendental que posava fi a una gran guerra europea en un moment polític i diplomàtic de primer regne. La novel·la, això és una expansió literària de Soldevila. En els seus textos històrics aquest afer és mirat amb més objectivitat. Molt centrada en les aventures solcades de perills del jove cavaller, tant en el terreny de les intrigues polítiques o diplomàtiques com en els afers sentimentals, Soldevila hi fa brillar el seu coneixement de la història, espais, fets, personalitats, institucions, i projecta algunes de les seues vivències personals, relacions amoroses, més o menys velades, exili, donjuanisme, etc. O interessos literaris, Racine, Shakespeare, Milton, etc. Així mateix, aquesta novel·la és d'autora de les lectures de llibres d'història que li permetien enriquir el coneixement del període o dels espais històrics. Per exemple, la història militar de Quinzi, el viatge de l'abat de la Porta, la fi de la nació catalana de Salvador, Semper i Miquel, etc. O també algunes de les novel·les que llegeix i que en tenim constància a través dels dietaris també són font d'inspiració per a Soldevila. Només un exemple, el viatge sentimental per França i Itàlia d'Esterni. Sense voler entrar ara en especulacions de caràcter biogràfic, hi ha dos aspectes que val la pena destacar de la novel·la, que són els següents. D'una banda, el donjuanisme, i de l'altra, l'autorepresentació de l'escriptor doblat d'historiador. El donjuanisme vitalista del personatge de la novel·la, de Despalau, és un donjuanisme amarat d'erotisme contingut, també d'empels del comte Arnau de Joan Maragall, i és un erotisme que té punts de contacte amb la peça teatral El Don Joan, publicada el 1960 pel mateix Soldevila. Com a protagonista d'aquesta obra de Don Joan, Despalau està vivament interessat a conèixer les dones. Conèixer-les tant en sentit material com en sentit espiritual. Lluny de menysprear-les, encén l'embriaguesa. Són paraules de Soldevila. Bé, el jove cavaller té moltes relacions sentimentals, fins i tot amb cortesanes. Això li permet fer referència al capítol famós, a l'escena eròtica del Tirant-lo Blanc. També li permet reflexionar sobre l'estranyesa de la feminitat, etc. No? I, en definitiva, li permet remetre aquesta figura del Don Joan
de la qual, com sabeu, estava molt interessat. Pel que fa a l'autorepresentació com a escriptor, doblat d'historiador, hi ha dos passatges clau que es fan eco de l'escripció al món de l'escriptura que destilen els textos autobiogràfics de Soldevila. El primer passatge és quan Despalau fa parada a l'hospici del gran Sant Bernat a Osta, on un vell monjo li mostra un antic còdex de Ramon Llull, l'únic que disposen a la biblioteca, i el jove cavaller, bo i fent-se eco de les inquietuds de Soldevila, reflexiona sobre el llegat que deixa l'escriptor. I diu, ostres, els escriptors què deixen en relació amb els polítics? No són més, en definitiva, més eterns els escriptors que no pas les grans personalitats polítiques. I en segon lloc, també caldria destacar la primera conversa que el marquès de Dalmases manté amb Despalau, en què li confessa, el marquès de Dalmases li confessa que el seu optimisme li ve de les seues dèries d'historiador. I la reflexió que fa Dalmases pot aplicar-se gairebé, lletra per lletra, al mateix Soldevila. Diu Dalmases, malgrat totes les vicissituds perquè he passat, presó, exili, guerra, viatges, i malgrat totes les que potser m'esperen, no he deixat mai, es pot dir, ni penso deixar, de treballar en la meua gran història del nostre país. I posa història en majúscula. Crec ja a hores d'ara conèixer-la suficientment per a tenir confiança. No una confiança cega en la victòria actual, no, tot i que l'espero, però sí una confiança en els destins perennals de Catalunya. La força vital de Catalunya serà més resistent que totes les forces adverses, que és un pensament clarament soldevilià. I acabo. Els textos autobiogràfics de Soldevila revelen com l'autor d'Història de Catalunya s'autoidentifica com a escriptor en les diverses etapes de la seva trajectòria vital i creativa. A Baltasar Porcel, en una entrevista a Serra d'Or, que també ha citat l'Enric, publicada el 1967, li va confessar que totes les facetes creatives contribuïen a definir-lo, fins al punt que mutilaria la seva personalitat qui en volgués suprimir-ne alguna. En tots els topants de la trajectòria creativa de Soldevila, l'eix vertebrador és la història. I en la seva obra de ficció de més llarg alè, El cavaller Despalau, també posa en solfa els seus coneixements històrics per bastir una novel·la molt ben escrita, plena d'enjòlit i excel·lentment documentada, per bé que per dissort nostra, inacabada. Moltes gràcies. Bé, i acabada aquesta darrera ponència del simposi, és el moment, tenim uns quants minuts per al debat, per si algú de alguna persona del públic ens segueix. Vol fer alguna pregunta? Si de cas ho vehicularíem a través del xat, i us donaríem directament la paraula, podeu activar la càmera i el micro i formular directament la pregunta, el dubte, la qüestió, el comentari. Gràcies per totes les aportacions. He après moltes coses. L'aportació de la Caral Soler només plantejava un interrogant de quan havien començat o quan es donaven aquestes classes dels estudis universitaris catalans en relació a aquestes personalitats d'alguna manera femenines. Crec que en citava quatre: a Maria Teresa Ferrer Mallol, Eulàlia Duran, Núria Sales i Núria Albó. Sobre això que plantejaves, només dues coses. Aquestes no són les úniques personalitats femenines que van rebre mestratge de Soldevila en els estudis universitaris catalans. I podríem afegir, ara com a mínim, Eva Serra, la seva germana, Blanca Serra, Carme Batlle, també, i segur que n'hi ha d'altres, però que per una qüestió òbvia d'edat no van rebre aquest mestratge d'alguna manera en els anys 40, sinó en una època posterior, bàsicament inicis dels 60, aquests estudis universitaris catalans, i això Albert Balcells, el mateix Enric Pujol, evidentment, van tenir, diguéssim, diverses
diverses fases, entre altres coses perquè, evidentment, Eulàlia Nodurán és nascut al 34, Núria Sales al 34, Maria Teresa Ferrer va ser a l'any 40, 40, si no recordo malament, i va ser en el 42, i per tant aquest mestratge d'aquestes personalitats femenines es va centrar més aviat a finals dels 50 i començament dels 60, sobretot. Res més. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies, Toni. Sí. Jo comentar gràcies, Toni. M'apunto aquests altres noms. I, bueno, crec que continua sent molt interessant aquests perfils, no?, que has continuat dient, perquè totes elles continuen tenint una gran trajectòria. Però sí, crec que és molt interessant veure com aquests mestratges també es pensen, no?, en fer-ho en dones, que crec que és un punt molt interessant. L'Albert Balcells té un llibre sobre els estudis universitaris catalans, eh? Vull dir que hi ha una relació més exhaustiva, no? Hi ha, per exemple, que jo sàpiga, també la Maria Àngels Anglada, l'escriptora, també havia estat alumna, i una seva germana també, vull dir, que es va dedicar més al món de l'ensenyament, però vull dir, realment hi ha un nucli molt, molt, molt important, molt important. I m'ha agradat molt també aquest element que valorava la Caral de les col·lectivitats, d'aquestes col·lectivitats, no? Això que santes, reines, guerreres, això que fa, diguem-ne, la història de les dones, hi ha una història de les dones molt famosa, anglesa, que justament el que fa és fer agrupacions d'aquestes característiques, però ho fa 20 o 30 anys després, vull dir que realment trobo que sí, que en aquest punt va ser un gran encert. Sí que volia precisar una cosa, que, és clar, ell fa aquesta, la Reina Maria, ho fa amb llenguatge prefabrià, però no és ell que ho fa amb llenguatge prefabrià. Com que això era un premi vinculat a l'Acadèmia de Bones Lletres, aquests eren resistents a Fabra i a la normativa fabriana van ser-ho durant bastant de temps, i aleshores li van publicar una cosa que era escrita en Fabrià, però li van publicar d'això, i ell va fer una polèmica, va tenir molta transcendència a la premsa, perquè ell es va queixar, i realment aquí va haver bastant de fins i tot una polèmica pública, perquè ell serà un defensor aferrissat de Fabra, i seran amics personals, a més serà des de la, diguem-ne, de primera fornada, per dir-ho així. Eh? I intervindrà fins i tot en les converses filològiques, ell intervé en veu pròpia, diguem-ne, en aquestes converses filològiques d'en Pompeu Fabra, que és un dels seus reculls de premsa més importants. Molt bé, alguna altra precisió que vulgueu fer? Jo voldria aprofitar també per comentar l'Anna Esteve, ella que coneix en profunditat tots els dietaris d'escriptors, més que historiadors. En aquest cas, en el cas del dietari de Sol de Vila, des del punt de vista de la qualitat literària, el podríem situar en el mateix nivell o penses que té alguna peculiaritat que el distingeix respecte als dietaris més literaris? A veure, és difícil de contestar perquè en els dietaris de Sol de Vila, en el grau d'elaboració sí que hi ha una diferència. Jo crec que de graduació entre els diaris que ell revisa, no? És a dir, Hores Angleses és una obra literària amb una qualitat literària extraordinària, ja s'ha comentat, s'ha publicat, no? Clar, que potser no trobem al mateix nivell, és a dir, de manera tan homogènia o tan regular en dietaris, no sé, el dietaris de l'exili i del retorn, en què tenim un altre tipus d'escriptura valuosa i, per tant, la qualitat literària en té, és a dir, la qualitat literària és indubtable en el conjunt, no? Si parlem de conjunt. El que passa és que si anem volum per volum, podríem distingir entre uns volums i uns altres volums. Però sí, Sol de Vila és un escriptor i són dietaris que es llegeixen. De fet, a mi no m'ha donat temps a comentar-ho, però, per exemple, els dietaris
de l'exili, és a dir, hi ha una intensitat narrativa que manté enganxat al lector, no? Amb l'emoció i la intensitat del que està narrant, com si fos una novel·la, no? Com si fos una narració trepidant, no? Que no sabem com acabarà. Per tant, en conjunt, sí, al meu parer. M'ha agradat molt el terme aquest que has dit de dietari total. I això sembla, m'ha agradat moltíssim. Sí, Antoni Simó. Sí, sobre aquest tema, bé, jo un tema de dietaris i memòries personals ho he treballat per altres èpoques, però precisament per altres èpoques en què els autors pensaven que allò mai no arribaria, d'alguna manera, a un públic que no fos un públic allò molt restringit a nivell personal. Evidentment, quan composa Sol de Vila els dietaris, no crec que Sol de Vila pensi potser en això. Ell sap qui és i sap segurament que el que escriu d'alguna manera té transcendència. I el que em va sobtar d'aquests dietaris que he llegit més d'una vegada perquè són una peça realment extraordinària és que Soldevila es despulla. Es despulla a nivell d'alguna manera personal. És a dir, en aquest sentit, a més, és una peça historiogràfica interessantíssima perquè d'un gran historiador tenim allò, els seus aspectes quotidians, les seves percepcions, les seves emocions, els seus sentiments d'alguna manera amorosos, és a dir, allò gairebé totes les màscares que més o menys tothom tenim, d'alguna manera, no dic que totes, però quasi totes, d'alguna manera, no sé si cauen, en aquest sentit ho trobo una peça extraordinària. S'ha tocat el tema, diríem, d'alguna forma, de Calletes, de l'autocensura. O sigui, en principi, els dietaris poden ser, i són sovint, la primera matèria per escriure més tard unes memòries. I generalment es considera que el dietari és més autèntic des del punt de vista de l'espontaneïtat de l'escriptor que la memòria en què hi ha una reelaboració. Fins i tot quan unes memòries parteixen del dietari, que és la manera, podríem dir-ne, més perfecta o d'escriure unes memòries. Perquè quan unes memòries estan escrites de memòria, i perdoneu la redundància, sense un suport, diríem, d'un dietari, doncs sol ser menys riques, menys il·lustratives, menys interessants per l'historiador. Jo crec que l'autocensura funciona sempre. Fins i tot quan al vespre l'escriptor fa la seva nota del dia, fins i tot quan es despulla, com ha dit l'Antoni, sempre es pensa aquest text, si bé no està destinat a la impremta de manera immediata, pot ser llegit per algú i pot ser utilitzat. Jo m'he pres l'interès de mirar algunes planes amb al·lusions personals de les notes dipositades a l'Arxiu Nacional de Catalunya en comparació amb el llarg de la meva vida pel període de la Guerra Civil. Pel període de la Guerra Civil, al llarg de la meva vida és una obra fonamental. O sigui, no tenim un relat de la vida universitària, de les impressions de la guerra, gairebé és únic el que fa Sol de Vila respecte a explicar la vida universitària, les seves impressions de la vida universitària en aquests anys. Doncs, llevat d'un comentari sobre Sagarra, que demostra l'ambivalència de Sagarra, diríem, ell, doncs, que diu que cobra d'en Cambó i de la Generalitat, vull dir, o sigui, alhora, doncs
les diferències amb el que ell publica, amb el que ha passat per la seva, el seu control d'autocensura després, perquè és l'únic dietari, diríem, publicat en vida d'ell, no? Ha passat pel seu control. És mínima. Jo no crec, de totes maneres, que alguns retrats i alguns comentaris i algunes revelacions dels dietaris que ha publicat l'Enric Pujol haguessin passat la censura del mateix Soldevila si hagués arribat a escriure unes memòries. O si ell hagués publicat aquests dietaris com va fer al llarg de la meva vida, en vida d'ell. Jo recordo, doncs, l'escandalera, per mi, beata, o que va existir, doncs, dels comentaris de Ferran Soldevila sobre Ramon Ramon, sobre que surten en els dietaris, o sobre en Jordi Rubió, sobre, diríem, grans figures, podríem dir-ne, que apareixen, o sigui, que podríem dir-ne els grans homes en calçotets. Els grans homes porten calçotets, esclar, no es veuen, però els porten. Aleshores, clar, va haver uns, jo vaig sentir uns comentaris absolutament de grans figures del nostre món universitari i acadèmic, que semblaven propis d'un comentari de beata, de sagristia, de qualsevol moment, no? Com seria hagut? Sí, demanant pràcticament la censura dels dietaris, no? Esclar, a veure, el dietari, quan no està destinat directament a la publicació, té, de totes formes, un grau d'autocensura mínim, però el té. Ara bé, esclar, el té menys que quan es pensa en un text pensat directament per la publicació. Ara bé, és la veritat de l'autor, tampoc és la veritat, tampoc ho modifiquem. Sabem més el que percebia, pensava i sentia l'autor. Tampoc és, llavors, la veritat històrica, si és que existeix la veritat històrica, no? Però aquest tema del grau d'autenticitat, en quant que pot comportar una més gran objectivitat, és un tema molt interessant que aquí, doncs, hem deixat una mica de cantó, però que té, doncs, és un tema apassionant per l'historiador que és, o per l'actor simplement, que llegeix uns dietaris en comparació amb el que són les memòries. Però realment, Soldevila, en aquest sentit, doncs, bé, fent història ficció, m'agradaria saber què és allò, és impossible saber-ho, esclar, què és allò dels seus dietaris que no hagués passat la seva censura si els hagués publicat aquest de l'exili i sobretot del retorn. Perquè en el retorn veiem com si diguéssim la darrere del taló de la resistència cultural, no? Jo, respecte a això que dius, Albert, hi ha un... Bé, evidentment, l'autocensura total en qualsevol escrit difícilment d'alguna manera la trobaràs. El que passa és que estic completament d'acord que, en comparació amb altres textos que normalment tenen un caràcter híbrid, diari, dietari, memòria, etc., en aquest sentit, els dietaris de Soldevila són realment, jo penso, molt, molt excepcionals. I, a més, tenen el valor, crec que ho has apuntat, de poder percebre la subjectivitat soldevillana. I no oblidem que aquest element subjectiu sempre forma part de la realitat històrica, però que al mateix temps és molt difícil de captar-lo. I només amb peces d'aquest tipus, doncs, normalment, d'alguna manera ho pots fer. Per tant, el que hem dit, crec, a l'inici, de que aquests dietaris mereixerien que es poguessin editar tots per veure d'alguna manera tot el seu conjunt i acabar d'anotar o completar les anotacions que ja s'han fet, és que crec que tant a nivell històric com a nivell historiogràfic com a nivell literari
bueno, són una peça de primeríssima fila. Si us sembla bé, ho deixem aquí, perquè si no se'ns aniria molt el temps. Bon dia. Sí? Sí, és que volia dir només una sola cosa, que no sabia com demanar el torn de paraula. Ah, sí, d'acord. Qui ets? D'entrada volia agrair a tothom el que heu dit, això va sense dir. Llavors, pel que fa a la qüestió de la dona, se'm sent bé? Sí, però ens agradaria que t'identifiquessis, perquè no sabem qui ets. Ah, sí, vam dir que Eloi, no tinc gaire identificació, simplement he vingut d'oient perquè m'interessava el simposi. Soc un estudiant de la Universitat de Girona, gaire cosa més. Llavors, pel que fa a la qüestió de la dona, segur que ho heu degut veure, però em sap greu de no tindre el llibre aquí, però si mal no recordo, malalt de mena com era en Sol de Vila, em sembla que tenia alguna reflexió, perquè ell era molt zelós de la dieta que es prescrivia ell mateix pel que fa a com es trobava i el pes i les anotacions que han comentat també. I recordo que, aprofitant alguna d'aquestes reflexions, en feia alguna altra, enfilava alguna altra sobre la condició de la dona, precisament, i repensava aquesta dependència que l'home havia tingut històricament en les tasques de cuina i coses d'aquestes, perquè sembla que el dietari al llarg de la seva vida, abans de la Guerra Civil, suposo, sobretot vull dir, vivia, o sigui, anava en aquell pis de Barcelona o en una fonda, ara no recordo ben bé què era, on, clar, havia de viure pràcticament sol i llavors es cuinava ell mateix. I, en fi, només era aquest apunt sobre això de la dona que ha comentat la professora Caral, o sí, o el professor Esteve, ara no me'n recordo. Uh-huh. I llavors també, pel que fa a l'element del paisatge, que han dit que era com un contrapunt del ritme del dietari, a mi em feia pensar, quan el vaig llegir, sobretot en el Vel de Maia, el dietari de Marià Manent, que també és esplèndid, i això, que Marià Manent viu la Guerra Civil una mica apartat de la ciutat i llavors contraposa les notícies dramàtiques que acceleren molt el ritme de la narració, el contraposa aquestes observacions sobre el paisatge amb aquest to gairebé de jungarià, amb aquesta minuciositat. En fi, era només aquesta curiositat. I llavors, per últim, si m'ho podien respondre molt breument, perquè sé que tenen pressa, pel que fa al tema de la reedició de la història de Catalunya als anys 60, vostès em podrien dir si hi va haver cap mena d'evolució del pensament, una virada semblant... Bé, no el conec a fons, però he entès que Valls i Taberner sí que potser havia tingut una certa virada ideològica durant el règim franquista, no ho sé. La veritat és que soc molt llec en aquesta qüestió i no l'he llegit Valls i Taberner, però m'interessava això de si hi havia hagut cap evolució en el pensament de Sol de Vila en la reedició de la història de Catalunya. Moltes gràcies. Gràcies, Eloi. No sé si vol respondre, Enric. Bé, no, només dic que sí, que realment d'una edició a l'altra, de l'any 34-35, estem parlant de la història... És que ell ha fet moltes obres que totes són història de Catalunya. Quan parlem de la història de Catalunya, ens referim sobretot als tres volums de la que escriu en solitari, aquesta de l'any 34-35, que sí que hi ha una segona reedició en l'any 62-63 i que sí que introduirà uns canvis importants. Canvis importants perquè, és clar, serà un balanç de tots els avenços historiogràfics que s'han fet gairebé en aquests gairebé 30 anys. Llavors, doncs, és, en el fons, aquest no només es reivindica amb ell mateix, sinó que reivindica tota una tradició historiogràfica que s'han anat fent coses i, com ell diu, que recerquem la veritat i que cal corregir allò que s'hagi de corregir, ell fa correccions importants, per exemple, amb la consideració dels remenses. En la primera edició els remenses van en contra de la Generalitat i que sembla que molestin, no? I llavors, en la segona, a partir del que havia fet Vicenç i d'altres gent, però sobretot Vicenç Vives, rectifica i diu que, bé, clar, això és una revolució realment molt important i de les que hi ha a l'Europa de l'època, que tindrà una concreció dels canvis que hi haurà, diguem-ne, doncs, en l'estructura mateixa de la propietat rural i que això condicionarà els segles posteriors. És l'única revolta pagesa que parcialment triomfa, però que triomfa parcialment quan a Europa això és impossible, no? Les revoltes del 16 es queden esclafades, dels alemanys, per exemple, dels camperols alemanys acaben esclafades i que no es recupera res, no? Era només això. És un cas modèlic d'historiador corregint-se ell mateix, diríem. Sí, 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 no, sí, sí,
I la Marisa Safarré m'havia dit que en les classes dels estudis universitaris catalans, abans de l'edició segona, l'explicació que feia ell era anar seguint les modificacions que ell estava elaborant de cara a la segona edició. O sigui que a finals dels 50 i començaments dels 60, les classes dels estudis universitaris catalans que donava era que ell anava remarcant les modificacions que preparava per la segona edició. Molt bé, moltes gràcies a tots per les intervencions, els comentaris i les postures que heu fet. I ara sí que passem el torn a la taula rodona. Enric, quan vulguis. Bé, aquesta taula rodona tenen tres convidats per tractar tres aspectes que d'alguna manera s'han tocat aquí però que ara podríem aprofundir i que també poden quedar completats, diguem-ne, pel debat posterior que generin. D'una banda hi ha Xavier Barral, com sabeu és estudiós de l'art i ell ens va explicar una faceta molt desconeguda de Sol de Vila, que és la seva aportació que fa a la història de l'art, sobretot en el cas de l'art medieval, que és en el que se centraria la seva petita intervenció que hi haurà i que després, en tot cas, pot generar doncs, un debat. El segon convidat, vaig llegint per ordre alfabètic, és Lluís Bonada. Segur que ens dirà moltes coses sobre això que ja hem començat a parlar dels dietaris mateixos. Dels dietaris mateixos, ell els ha coneix, els ha estudiat, ha escrit sobre ells i també ha escrit en aquesta consideració de Ferran Soldevila com a escriptor. No? I ha estat una de les persones que l'ha reivindicat i que realment penso que es pot enriquir molt el debat. I per finalitzar, Antoni Simón, doncs, membre de l'Institut i professor a la Universitat Autònoma, coneix molt bé la vessant, a part de la vessant dietarística que ha reivindicat ara mateix, coneix molt bé l'obra de conjunt i com a expert, és director, va ser director del Diccionari d'Historiografia Catalana, un volum d'enciclopèdia, vull dir que és una obra de referència, doncs també que ens parli de la faceta d'historiador que potser aquí ha quedat més desdibuixada perquè justament la intenció era incidir més en aquests altres aspectes, però que és clar que no quedés tampoc negligida. Si us sembla, podem començar per Xavier Barral, continuaríem per Lluís Bonada i, finalment, Antoni Simón ens diria també la seva. Si podeu fer unes intervencions relativament curtes, 10 minuts, 10 o 12 minuts, aniria molt bé. Si et sembla, Xavier, comença. Bé, moltes gràcies. Faig doncs, aquesta breu intervenció en un terreny realment poc explorat, per no dir gens explorat. És a dir, la lectura que els historiadors de l'art poden fer d'un llibre d'un historiador i, al contrari, la lectura que un historiador pot fer d'un llibre d'història de l'art. Aquest és un terreny poc explorat, és una part de la historiografia molt necessària i jo ho he intentat, ja ho havia intentat amb Ramon de Badal, ho he intentat ara amb Ferran Soldevila. És molt interessant i molt enriquidor, almenys per qui explora aquest camp. Per fer un resum de la meva intervenció, que després ja sortirà escrita completa, he dividit aquest apropament en cinc apartats. El primer seria doncs, la sensibilitat de Soldevila per l'art, és a dir, com ell veu l'art que l'envolta. I aquesta sensibilitat té dos aspectes. D'una part, l'aspecte de l'escriptura, de la poesia, de com tradueix en una escriptura personal el que veu o el que sent davant del que en podríem dir els escenaris de l'art. Això he escollit dos passatges molt breus de les Hores Angleses. Evidentment, hagués pogut escollir qualsevol altre llibre i ja sortiran publicats. La visió que ell pot tenir d'un quadre, d'una obra d'art, quan viatja en tren de Londres a Dover i veu davant per davant en el seu compartiment un italià i una italiana que lliguen conversa. Ella magnífica, escriu Soldevila, semblant a una deessa opulenta, una Juno
que el Giorgione hagués pintat i passa a descriure-ho. Faccions regulars, ulls blau clar, boca àmplia i celeste, cabells ros venecià, ell tipus apagat, etc, etc. Un altre aspecte d'aquest apropament a l'art a través de l'escriptura és més descriptiu. Per exemple, en el Museu Britànic, quan hi entra i recorda aquest matí al Museu Britànic, secció d'Antiguitats Gregues, sala del fris del Partenó. Era tot el meu passat d'home culte que pesava damunt de la meva ànima, suaument, per fer-me l'emoció més embolcant. Els episodis de les Panatenees, ell té sempre una mica aquesta tendència, com a historiador, a traduir en episodis d'història qualsevol element monumental que vegi. Per exemple, quan a Edimburg es troba passejant i vol descriure el castell Severa Acròpolis, quan descriu, per exemple, aquell carrer central que diu l'Atenes del Nord, que ha estat donat, aquest nom que ha estat donat a la capital escocesa, com descriu el castell, l'església de Sant Gil, la casa del Parlament, és a dir, aquesta observació monumental que gairebé sempre no, evidentment, molt allunyat d'allò que un historiador de l'art esperaria en aquest cas. Ell té una derivació històrica, no? Com, per exemple, quan davant del Museu Britànic diu una mica més enllà, en girar un carrer, vaig trobar-me davant del Museu Britànic. I no ens descriu la façana del museu, sinó que diu allà dins, de vell nou, vaig trobar l'imperi, però aquest cop en tota la seva imponent vastitud. Les cinc parts del món metòdicament saquejades havien fornit una bona part, la més valuosa, d'aquell museu, un dels primers del món. Veieu, no és el que escriuria un historiador de l'art. Aquesta, doncs, seria per mi la primera part de la primera part dels escenaris de l'art. L'altra, evidentment, es troba a l'interior dels seus escrits històrics. Per exemple, recordo quan descriu algun esdeveniment en un palau medieval, quan descriu, per exemple, el setge de Salses pel període modern o l'assalt de Barcelona sota Felip V, en realitat, una mica com el llibre dels fets de Jaume I, l'historiador Sol de Vila és poc sensible a l'arquitectura monumental que l'envolta. Aquest és un defecte, si em permeteu, estic envoltat d'historiadors, és un defecte bastant sovint present en els escrits dels historiadors. Dir, parlen d'un episodi, que aquest episodi se situa a l'intern d'un palau, d'una sala, i no miren al voltant, que a vegades fins i tot el palau existeix, encara el tenim, i podríem acompanyar el discurs. Doncs això és un, potser diria, dels defectes una mica de l'escriptura de Sol de Vila. Ja ho diré a la conclusió. I dit que feia aquesta intervenció en cinc punts, el segon per mi és, diríem, el primer és la sensibilitat per l'art, el segon és els escenaris de l'art, el tercer seria la relació amb els artistes. La relació amb els artistes també ha estat poc estudiada, però és molt present en l'obra de Sol de Vila. Els artistes, estic pensant els artistes contemporanis. Per exemple, dono només dos o tres exemples. Un homenatge que se li fa el 1960 a Ferran Soldevila, al Cercle Artístic de Sant Lluc, amb una molt interessant il·lustració per en Grau Sala. L'obra Don Joan de Soldevila, il·lustrada per Grau Sala. És a dir, quina part de relació, de diàleg té amb l'artista en aquestes il·lustracions. Les faules, que porten 17 aiguaforts de la Pierret Gargallo, la vídua de l'escultor Gargallo, una edició amb motiu del retorn de l'exili de Ferran Soldevila. O encara, la història de Catalunya il·lustrada de proa amb les il·lustracions de Josep Granyer, els seus escrits a cavall fort, el còmic. És a dir, hi ha una sèrie de... la relació d'ell amb Sunyol, per exemple. Hi ha una sèrie de llibres que no encara... evidentment, en aquests casos hi ha la creació artística, però imbricada en el text de Soldevila. El quart punt en aquesta llista breu i ràpida que us faig és la relació amb l'art en els seus llibres, és a dir, no amb els artistes, sinó amb l'art. I això vol dir les cobertes dels llibres, la tria de les cobertes, la tria dels artistes que fan les cobertes dels seus llibres en els diversos períodes en què aquests llibres es van publicant, la il·lustració, la recerca d'il·lustració, això és molt sensible en l'obra de la història d'Espanya, és a dir, en els 8 volums hi ha una il·lustració i una recerca d'aquesta il·lustració,
de part de l'editorial i amb una intervenció seva, i també, o sigui, aquests tres, la relació amb l'art i els artistes té aquests tres punts, no? Els llibres amb artistes, les cobertes i les portades i la recerca d'il·lustració a l'interior de les seves obres. El darrer punt seria, que potser és el més innovador, el més difícil de percebre, que és la importància o l'utilització que de Sol de Vilafant els historiadors de l'art. I aquest darrer punt té dos aspectes. Un directe, és a dir, quan l'historiador de l'art utilitza un passatge, un tros, un capítol o una citació de Ferran Sol de Vila. I té un altre aspecte que és menys, diríem, menys investigat, cap d'aquests aspectes ha estat investigat, per altra banda, que és la utilització, o sigui, la influència que els escrits de Sol de Vila han tingut en l'escriptura de la història de l'art i, en aquest cas, evidentment, en el meu sector més directament, que és la història de l'art medieval. Per concloure, aquesta presència, diríem, de l'art en l'escriptura de la història, que es pot fer per Sol de Vila, però que es pot fer per qualsevol historiador, sobretot, diríem, del segle XX en general, però també del segle XIX, amb totes les il·lustracions que acompanyen els escrits dels historiadors, potser que en el segle XIX encara és més sensible, perquè hi ha un lligam molt directe amb l'utilització de l'imatge al servei de l'escrit, molt més gran que potser en el mateix segle XX. És un camp per explorar, jo ho faig en aquest article que sortirà publicat en el col·loqui, i diríem que potser la conclusió seria que Sol de Vila, no us sorprendrà la conclusió, que la Sol de Vila és més escriptor que artista. Molt clarament és més escriptor que artista, i, però, torno a dir, ha influenciat molt directament l'escriptura de la història de l'art medieval. Jo em puc prendre jo mateix com a exemple, quan jo mateix vaig descobrir Sol de Vila començant a estudiar història de l'art medieval i de quina manera a mi mateix m'ha influenciat molt directament. Bé, us agraeixo la vostra atenció, he intentat ser el més breu possible, els 10 minuts, i resumint només els 5 punts en els quals que desenvolupo en el meu text. Molt bé. En tot cas, ara li passaríem... De fet, en el cas de Xavier, li vam demanar si ens volia fer aquest escrit perquè ens va plantejar aquest gran tema, que era un tema absolutament verge i que ningú no havia tractat. Per això vam dir de poder, si se venia a fer un text per poder-lo incorporar en el que serien com una mena d'actes que sí que les intervencions serien publicades. Aquesta és la nostra intenció. Ara, tot seguit, li toca el torn a en Lluís Bonada, que ens parlaria més aquest tema de Sol de Vila, escriptor. Lluís, quan et sembli. Bé, Enric i tothom, moltes gràcies per haver-me convidat. I en comptes de parlar del dietarisme, que se n'ha parlat, diguem-ne, sovint en aquest col·loqui, vull parlar d'una cosa que considero molt important, que és l'articulisme, i com a formant part d'una de les tasques bàsiques de la vida professional de Ferran Sol de Vila, que podríem dir que per mi va ser el seu gran lema, que va ser la civilitat. En Pous i Pagès, president de la Associació de Lletres Catalanes, va dir a Ferran Sol de Vila el 37, el dia que s'hi va incorporar, recordem, és a dir, l'historiador s'incorpora a la institució de les lletres catalanes. Això vol dir, és un fet significatiu. Li va dir, us hem elegit pels vostres treballs, però també per la vostra cortesia, per la vostra civilitat. Enric Pujol ja va recordar que la seva feina com a periodista i sobretot la seva col·laboració regular a la publicitat dona en compte de la seva acció com a desvetllador cultural i cívic. Com se sap, la Vila no es va limitar a la divulgació històrica i per això ha estat qualificat
de, cito textual, magnífic articulista d'actualitat per part del també periodista i historiador de la premsa Josep Maria Cadena. L'acció civilitzadora de l'historiador i escriptor va començar per la llengua. Calia construir una llengua eficaç, natural i culta, tant apta per a la literatura científica com per al periodisme. Va mostrar-se en aquest sentit un digne deixeble d'un altre home de ciències i lletres com ell i gran amic seu, Pompeu Fabra, del qual va admirar el fet que convertís el català en una llengua de, cito textualment, civilitat i de cultura. Les dues qüestions que són, per una banda, bàsics en la tasca de Sol de Vila, per una banda, la defensa d'un criteri lingüístic que contemplés alhora normalitat i expressió i rigor, cito paraules d'Enric Pujol, i una altra de les seves preocupacions, que va ser la imatge exterior de Catalunya, és a dir, la preocupació per la llengua i per la imatge exterior de Catalunya, no són dues coses que anaven separades, sinó que per ell eren coses que anaven juntes. I això es veu en els articles que fa en defensa de la unitat de la llengua. L'any 28 publica la publicitat un article sobre el cisma ortogràfic causat per la tossuderia dels prohoms de l'Acadèmia de Bones Lletres, entestats, escriu, a propugnar una ortografia, s'entén, antifabriana, que ells ja són els únics a errar. Aquest fet, diu, per a Catalunya pràcticament no té importància perquè tothom sap qui són les persones que hi ha a l'Acadèmia de Bones Lletres. I sap que la normalització ortogràfica ha triomfat de totes. Però a l'exterior, quan els hi arriben textos de membres de l'Acadèmia de Bones Lletres i textos d'altres persones, per això veuen una confusió i veuen un desprestigi per la cultura catalana a l'exterior. Per tant, aquests dos aspectes, la defensa de la llengua i la projecció exterior de la llengua i la cultura catalana, per això per ells van units. Diu, quan en el cas d'haver de respondre les preguntes d'un estranger sobre aquesta qüestió, saben prou bé com és desagradable vexant haver de donar un conjunt d'explicacions que naturalment no poden arribar a esborrar el mal efecte produït per la constatació de la manca d'unitat ortogràfica. Per a Ferran Sol de Vila, la dignificació de la llengua catalana formava part de la seva tasca periodística, és a dir, de la seva acció civilitzadora. Per exemple, el 36, febrer del 36, arriba a escriure un article manifest a la publicitat La defensa de l'idioma, en el qual es dol que els agents de destrucció, contaminació o afebliment de l'idioma català no trobin sempre les defenses que haurien de trobar. Defenses, diu, que no s'han de limitar a la vitalitat mateix de l'idioma, són externes, i es podrien demanar acadèmiques, polítiques o patriòtiques. És a dir, que des del món acadèmic, polític o patriòtic no es faci prou per defensar la puresa de l'idioma. També critica la llengua barroera que arriba a l'estiu de la llengua dels polítics en els debats electorals. Ho fa el desembre, diguem-ne, del 35. La dignificació i prestigi de l'escriptor és un altre component imprescindible de la civilitat d'un país, considera. Quan Carné escriu a La Veu el seu famós article Vestir-se un clos en reivindicació dels drets de propietat intel·lectual dels autors i de respecte filològic a la seva obra, Ferran Sol de Vila s'afegeix a la campanya amb un article del mateix títol aparegut a la publicitat pocs dies després, article que La Veu reproduiria sencer
l'endemà mateix. En Soldevila diu de l'article d'en Carné que, en el fons, allò que en Carné demana no és sinó una mica més de civilitat. L'observació d'en Soldevila sobre l'article famós d'en Carné es converteix en el títol de l'article que Jaume Bofill escriu a la publicitat pocs dies després, una gràcia de civilitat. És a dir, l'article d'en Carné, que no utilitza la paraula civilitat, es converteix en una acció de civilitat per a Ferran Soldevila i també per a Jaume Bofill. També va formar part de la seva acció patriòtica de civilitat la sèrie d'articles que Ferran Soldevila publica amb el títol de Figures exemplars després de la caiguda de Primo de Rivera. Brunet va aparèixer a la publicitat, era sobre personatges que no eren molt coneguts però que van mantenir una actitud patriòtica i sovint heroica enfront de la dictadura de Primo de Rivera. En Brunet digué que tots els retrats contribuiran a aclarir notablement la història d'un període de guerra civil sorda i que d'entre aquests articles que s'han escrit sobre això, la principal contribució a la història contemporània l'ha aportada Ferran Soldevila amb la sèrie. I des d'altres diaris s'elogia, són articles molt elogiats a la premsa de l'època. En un diari de Vic, un desconegut Manol, que no conec, Manol Massó i Llorenç, parla de la mà mestra del nostre historiador. La formació filològica, ara caldria parlar de la formació filològica de Ferran Soldevila, que per mi va ser clau a la cristal·lització del gust literari i lingüístic de Ferran Soldevila, al costat de la redacció obsessiva dels dietaris. Un exercici idoni per a buscar, m'heu entendre, l'equilibri expressiu. És a dir, els dietaris li serveixen com a exercici estilístic. Per evitar en els dietaris el lirisme tronat i el sentimentalisme afectat. Es tractava de construir una llengua clara i natural que evités de caure en el drink de l'afectació. La seva, en aquest camp, va ser una, tot i que va utilitzar unes cartes diferents d'altres grans escriptors contemporanis, la seva prosa ja s'ha elogiat aquí, precisament amb Moles, que el compara en diferents aspectes amb la prosa de Carné, Pla, Segarra i Foix. He trobat en una revista d'Olot que el qualifiquen amb un qualificatiu que per mi és bastant adient i que li hagués agradat molt en en Soldevila, l'anomenen un escriptor pulcre. També va ser molt elogiada per ser viva i directa i de gran qualitat literària la llengua poètica del comediògraf. És a dir, era una llengua que utilitzava la poesia, però utilitzava virtuts més de la prosa que no pas com la ironia, més lligada a valors estilístics de la prosa. Una altra cosa que per mi interessant, que no s'ha comentat prou, és sempre es parla, ell mateix, parlem de l'historiador i de l'escriptor. És per la seva doble activitat historiogràfica i literària. Però al seu torn, la paraula literària aplegava una altra doble activitat, la de l'escriptor, poeta, comediògraf, memorialista, articulista de premsa, i la de filòleg i historiador de la premsa. Com se sap, el seu gran mestre, Rubió Lluch, però el seu gran mestre, Lluch, literatura i cultura, estaven estrictament vinculades a la societat. A més, en els seus inicis,
Ferran Soldevila havia optat per la història literària abans de decantar-se pels estudis històrics de caràcter més general. Quan va anar a Madrid, va tenir de mestre Mena de Espidal, però no, diu ell, no com, adverteix, no com a historiador, sinó a la seva classe de filologia romànica. L'historiador polític i social, l'historiador de la literatura i el filòleg van anar de bracet amb molts dels seus escrits i sempre de forma admirable. L'Enric Pujol en cita un, jo en cito un altre que ha estat molt discutit posteriorment perquè, evidentment, les aportacions posteriors descobreixen noves coses, però és admirable com amb una revista, que és la Revista de Catalunya, pogués publicar un llarg article en tres parts, molt parts, cada una d'elles molt extensa, comentant la tesi doctoral de Joan Amades sobre l'origen de la Renaixença. Encara que hagin estat discutits immediatament després per en Carles Riba i fins a ara, fins a l'Albert Rossich, és modèlic com els coneixements que tenia de la història de la literatura, de la filologia, és a dir, de l'anàlisi textual, la filologia en sentit estricte, l'anàlisi textual de les obres, i la seva faceta d'historiador, com això ben combinat li va permetre fer aquest article extens, que per mi, diguem-ne, és modèlic. Tot això, penso, no ho podia haver fet sense l'estudi, admiració, dos grans autors catalans, començant pels autors de les cròniques, però ja dins, més a prop d'ell, Verdaguer, Maragall, Carner, Donald Renals o Manuel de Cabanyes. I, sobretot, el fet de que es trobés, quan ell va treure el cap a la Societat Cultural Catalana, es trobés, ho diu ell, una sèrie de gent, sobretot al voltant de l'Institut d'Estudis Catalans, admirable. Ho ha dit una mica a Casasses, aquesta segona generació de gent noucentista que quan va treure el cap doncs ja es va trobar acomboiat per tota una sèrie de personalitats que podien mirar i que, per tant, li van facilitar, li van indicar un camí amb estat de seguretat. Bé, moltes gràcies. Moltes gràcies, molt, molt bé. Realment aquesta faceta d'historiador de la literatura i filòleg és molt, molt interessant i té molt de treballs. I hi ha un tema que se li ha discutit, però que ell va dedicar moltes hores i molt d'esforços, que era el tema de les prosificacions en les cròniques medievals catalanes. Ell troba que són antics versos transformats en prosificats, no? I els reconstrueix. I això, hi ha hagut elements de discussió. És una mica el que va trobar també Menéndez Pidal, i per això ell el considerava en aquest aspecte un mestre. Bé, en tot cas, ara anem més cap a la part d'historiador de la mà d'Antoni Simón. Antoni, quan vulguis. Bé, bon dia. De fet, jo el que he fet és una petita reflexió sobre el títol que s'ha posat a aquesta taula rodona, que és la vigència de Ferran Soldevila. Evidentment, pensant en el Soldevila historiador, però no únicament en el Soldevila historiador. I que, de fet, encara que aquesta reflexió potser amb un plantejament, ara diré, distint, condueixi finalment al mateix, he pensat que l'interrogant o la qüestió plantejada potser s'hauria de fer d'una altra manera. I la qüestió crec que és quin deute tenim amb Ferran Soldevila. Ho dic perquè potser el moment present, sense Ferran Soldevila, sense Joan Coromina, sense Pompeu Fabra, sense Jordi Rubió,
i una sèrie de personalitats que en un context històric, com he sabut, gens fàcil, sense aquestes personalitats potser ara no estaríem en aquest moment, o almenys amb aquestes, d'alguna manera, circumstàncies. Evidentment, si voleu, la pregunta és una mica retòrica. Quin deute tenim amb Ferran Soldevila? La resposta és òbvia. Tenim un deute molt gran. Tenim un deute a nivell historiogràfic, però també tenim un deute a nivell cultural i un deute a nivell de l'actitud cívica que va tenir d'alguna manera Ferran Soldevila. I encara que resulti evident, encara que sigui d'alguna manera una cosa molt evident que tenim d'alguna manera un gran deute, penso que fer una mínima reflexió, precisar quin és aquest deute i contextualitzar-lo també, doncs, pot ajudar a copsar la dimensió de l'aportació soldevilliana, i això pot tenir una doble utilitat. Una, evidentment, un reconeixement cap a la figura de Ferran Soldevila, i dos, un aprofitament concret del llegat de Soldevila. El punt de partida és una afirmació que sovint es fa sobre la cultura catalana i també pot ser sobre la seva historiografia en particular, de que és pràcticament un miracle la seva pervivència o supervivència tant de la llengua com de la cultura, per una trajectòria plena de dificultats i moltes vegades de repressió, com he sabut d'alguna manera per tothom. Sobre això voldria dir dues coses. Primer, avui dia sabem que el contacte desigual entre llengües i cultures, fins i tot més que les repressions, és el factor més rellevant per la seva minorització i per la seva desaparició. I també sabem que aquestes trajectòries culturals, siguin en el context que siguin, van lligades a les estructures i les dinàmiques polítiques, socials, tècniques i econòmiques. És a dir, que formen part d'un sistema complex que, en realitat, és la mateixa vida humana, o, si voleu, la mateixa història. Però, tal com ja he dit abans, les trajectòries col·lectives, i en aquest cas les trajectòries d'una cultura, també hi compten les personalitats d'alguna manera individuals. I he esmentat algunes d'aquestes personalitats que van desenvolupar la seva activitat en el segle XX enmig de moltes dificultats, i tothom entén d'alguna manera el que vull dir. I voldria fer notar una cosa. Jordi Casasses, també crec que Enric Pujol, bé, és en tot cas sabut, aquest lema, aquest moto de Ferran Soldevila, de fer de Catalunya un país normal, referint-ho fonamentalment al tema de la llengua i al tema d'una comunitat nacional com una comunitat de convivència i com una comunitat d'una cultura comuna. Pot ser veritat que en els anys de formació hi hagués una certa normalitat, però fixem-nos en el que va estar la vivència personal de Soldevila quan tenia 29 anys, comença la dictadura de Primo de Rivera i dura 6 anys. I quan Soldevila té 42 anys i fins al final hi ha la Guerra d'Espanya i tota la seqüela de lo que és, d'alguna manera, el franquisme. Per tant,
Soldevila desenvolupa la seva tasca historiogràfica, cultural, etc., en un context de ben poca, d'alguna manera, normalitat. I només a partir, evidentment, d'un compromís cultural, però també d'un compromís cívic, és, crec, impossible entendre tot el que significa aquesta aportació soldevillana i tot aquest deute que tenim en Soldevila. Aquí, al llarg del Congrés, han sortit bé molts d'aspectes que no crec ni molt menys que calgui d'alguna manera repetir respecte a el que és l'obra històrica, l'obra publicada. Sí que voldria dir alguna cosa, perquè s'ha parlat en diverses ponències del Soldevila historiador, però el Soldevila d'alguna manera escriptor. Soldevila escriu molt bé, té una prosa d'alguna manera molt florida. Però no s'ha dit una cosa, que és a les obres de Soldevila, i simplement anant a la història de Catalunya, es podrà observar que en el cos d'una pàgina, en el cos del text, potser hi ha pàgines que un 80% del cos està ocupat per notes a peu de pàgina, en d'altres per 50%, per un 60%. Jo quan començo a llegir un llibre d'història començo per les notes a peu de pàgina. I llegint les notes a peu de pàgina em faig una idea d'alguna manera de què és aquest llibre d'història. Les notes a peu de pàgina no només són les citacions dels articles, sinó tota una sèrie de digressions, de precisions, de contrast de fons que fa l'historiador. Jo vaig aprendre moltíssim de les notes a peu de pàgina de Soldevila. I tots... i a més, fetes en un moment, evidentment, que aquest rigor, aquesta precisió, aquest treball de laboratori, doncs, evidentment, no tenia les possibilitats de fer-ho ara. No només Soldevila és un gran prosista, sinó Soldevila també és un magnífic, d'alguna manera, historiador. Al final, penseu que normalment el destí d'un llibre o un article publicat sol ser, al final, va parar a una nota a peu de pàgina. I les notes a peu de pàgina són el destilat de la investigació. Excepcionals, bé, tinc aquí, evidentment, un volum de la història de Catalunya, Ferran Soldevila, perquè es pogués veure que allò, un 80% de moltes pàgines de Soldevila estan dedicades a aquestes notes a peu de pàgina tan excepcionals, sobretot en el seu moment que van ser fetes. Com historiador, Soldevila és autor, evidentment, d'obres de recerca, però també d'unes obres de síntesi que crec que cal remarcar-ho, no només són obres de síntesi, són obres que en el seu moment van oferir paradigmes interpretatius sobre llargs períodes de la història de Catalunya, que una altra cosa és que siguin més o menys encertats aquests paradigmes i que després la lògica evolució de la investigació els hagi a vegades desmentit, els hagi matitzat, però que, bé, d'una banda, han, si més no, estat uns reptes per als investigadors posteriors.
sense anar més lluny, i és un tema que, sobre el qual vaig escriure un llibre i un període que sempre m'ha interessat, que seria el segle XVII, aquest paradigma interpretatiu que sol debiliar i que no havien fet els historiadors anteriors d'interpretar que del 1640 al 1705 s'anava del separatisme al intervencionisme espanyol. I, si es vol, he criticat aquest paradigma soldevilià, però recordo que Pierre Vilar, Josep Fontana, Joaquim Albareda i molta altra gent durant dècades han begut d'aquesta interpretació soldevilliana. Per tant, no és només síntesi el que ens ha oferit d'alguna manera Soldevila, sinó és unes visions, d'alguna manera, uns paradigmes, uns grans paradigmes interpretatius de la història, d'alguna manera, de Catalunya. No entraré en la vessant, d'alguna manera, literària, tant periodística com dietarística, que ja ha estat, d'alguna manera, prou valorada, però sí en el del mestratge. Evidentment, Soldevila té el gran hàndicap de que la Guerra Civil, doncs bé, i la repressió franquista queda estoncada el seu mestratge a la universitat, es pot reincorporar tard i malament i amb límits a l'arxiu de la Corona d'Aragó, i aquest mestratge, en la major part de la seva vida, doncs, ha d'agafar unes vies clandestines, semiclandestines, o en tot cas, evidentment, unes vies acadèmiques que no és la via, d'alguna manera, sobretot universitària, i que sobretot són els estudis universitaris catalans. Jo dels estudis universitaris catalans i del mestratge Soldevila només voldria remarcar una cosa només. Fixem-nos. Qui són els deixebles? Quines són les temàtiques i quina és la importància després del treball d'aquests deixebles en el desenvolupament d'una sèrie d'àmbits, de grans àmbits, de grans àrees, no només d'estudi de la història de Catalunya, sinó de moltes altres coses. Medieval, i Soldevila és fonamentalment, evidentment, un medievalista. Carme Batlle, Maria Teresa Ferrer Mallol, Coll a l'entorn, encara que sigui mestre deixeble, però a nivell d'estudis d'història moderna, Núria Sales, Eva Serra, Joan Mercader, a nivell d'estudis d'història contemporània, Josep Fontana, Jaume Sobrequés, però també són deixebles de Soldevila, per exemple, persones que tenen un paper clau després en el desenvolupament, i ells són mestres a nivell d'història o literatura, Joaquim Moles, Eulàlia Duran, o a nivell de geografia, encara que tingui un punt de partida en un àmbit d'alguna manera més d'història, com Enric Lluc. Per tant, tot això que cobreix un arc d'alguna manera molt ampli, i unes personalitats, n'he esmentat unes quantes, però no té un caràcter exhaustiu. I, finalment, què és el que deguem a Soldevila? Hi ha una última faceta que, evidentment, no voldria d'alguna manera descuidar. Deguem a Soldevila que Soldevila va ser un model de compromís cívic i de compromís nacional en un sentit de nacional, de comunitat, de convivència i comunitat de cultura. Els dietaris que moltes vegades s'han esmentat, els dietaris de l'exili, que m'he llegit més d'una vegada, d'alguna manera són, en aquest sentit, colpidors. Aïllat i pràcticament sense medis, sense llibres, en una petita localitat del Massís Central, i imposant-se ell mateix com un deure, d'alguna manera cívic, continuant treballant, sigui amb els dietaris, sigui realitzant
relaboracions i síntesis de lo poc que tenien al seu abast, que era la història de Catalunya, o de qualsevol, d'alguna manera, en aquest sentit, crec que també hi ha un llegat, d'alguna manera, de Soldevila que cal tenir present. Resumint, quin és el deute que tenim amb Ferran Soldevila? És un deute molt gran i que crec que fer aquest simposi, encara que sigui una petita mostra, doncs, estic segur que és més que merescut. He dit al començament, crec que Soldevila d'alguna manera estaria content i jo personalment haig de dir que estic content que s'hagi fet i que després es puguin publicar aquestes actes. Res més. Molt bé, moltes gràcies, Antoni. Bé, si us sembla, ara podem obrir un torn final, un repàs final, si algú vol dir alguna cosa, si no, donaríem per acabat la sessió. Hi ha alguna paraula o... Només, en tot cas, abans d'acabar, sí que encara han quedat alguns aspectes que han quedat així també penjats. Hi hauria una consideració, crec que aquest resum final que ha fet Antoni Simón és molt, molt encertat, aquesta idea del deute, diguem-ne, i ha sintetitzat moltes coses. Una cosa que no hem pogut acabar de arrodonir en aquesta trobada, precisament per la feinada que comporta, és tot el tema de la poesia. És clar, ell, tota la fixació mateixa de la poesia completa, en el seu cas, és una feina per fer encara, encara és per començar. Per tant, vull dir, és molt verd. Si ara que en el final del simposi podem anar llançant idees, havia sortit també el tema de la necessitat de la reforça dels dietaris per poder ser editats, diguem-ne, seguint el fil cronològic, n'era una. Una altra podria ser aquesta que us deia també de la poesia, no? O sigui, establir la poesia completa de Soldevila encara ara és una feina per fer i cal dir que com a poeta havia tingut, diguem-ne, doncs, avaladors i padrins prou importants que en feren la valoració. Ja per descomptat del tema del teatre, que també hem dit que intentaríem treballar, en el cas d'en Francesc Foguet ha treballat i ho hem pogut fer junts, hem pogut recuperar algunes obres inèdites i realment el teatre complet d'en Soldevila sí que estem en capacitat de poder-lo oferir ara mateix, no? Aquests són algunes iniciatives que valdrien la pena d'anar sorgint. En Lluís Bonada també ha apuntat el tema aquest del periodisme, diguem-ne, i dels articles, ell enfocat en el tema de la civilitat, però que realment tot el món periodístic, tot el volum periodístic és també impressionant. Són uns articles que són de primeríssima categoria. Bé, si no hi ha cap més paraula, donaríem per acabat el simposi amb un agraïment a tots els que hi heu participat, a les entitats que l'han fet possible, sobretot, i bé, i emplaçar-vos a realment que persistiu en aquest interès per en Soldevila i que des de la vostra parcel·la pugueu contribuir a fer-lo conèixer i estudiar-lo. Aquests aspectes, han sortit aspectes nous que em sembla que són molt, molt interessants. Moltes gràcies a tots i a totes.